dia, Benvinguts un dia més aquí a la Grada Ràdio, programa de l'actualitat perica, programa de l'actualitat del Real Club Deportiu Espanyol. bueno, i un dimarts que no és un dimarts qualsevol, perquè l'Espanyol avui, avui juga. Ja sabem que, darrerament, ve, veure l'Espanyol jugar és, eh, no és com, no sé, doncs, com, no sé, una cosa dura, difícil, àrdua, i a més, si fa fred, encara més. Però, escolta'm, hi hem de ser-hi i hem de ser-hi perquè avui ens juguem ni més ni menys que entrar, tornar un altre cop a les places descents ja fa molt de temps que l'Espanyol no hi és en plaça descents, molt temps i a mi m'horripila la tranquil·litat amb la qual tots ens hem acostumat a aquesta idea si ho comparem i ja sabeu que estem fent sempre comparacions amb la darrera vegada que l'Espanyol va trepitjar la segona divisió recordo que la gent es va posar molt nerviosa molt nerviosa, simplement amb un empat trist empat però, al final un empat a Miranda de Ebro, ho sabeu l'Espanyol va caure a la tercera posició i va haver-hi Terrabastall sí, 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 sí va sortir a parlar el director esportiu, que només va concedir una entrevista, que va ser justament aquesta va, era Rufet va sortir a parlar el, el CEO de llavors que era José María Durán i tots dos repetint una paraula. Ascens, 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 ascens. No es parlava de res més. Aquesta temporada és com si, bueno, eh, si subimos vale i si no també, no? Si subimos directo vale, hay otra vía, ho va dir l'entrenador, que és el playoff, no. Hem de canviar de mentalitat. Sobretot hem de canviar de mentalitat perquè estem veient que ens ho estan posant fàcil. Fàcil! Ahir cau el Valladolid. El Valladolid que podia, fins i tot, optar al liderat, el Valladolid cau perd a camp del Villarreal B i hem vist doncs tot el rosari de, de derrotes, d'empats també del cap de setmana al final, l'únic club que s'està prenent en sèrio això, és el Racing de Ferrol que per cert ja sabem quan ens toca anar-hi hem de guanyar hem de guanyar un punyatero Burgos, perdó de, i molt respecte del Burgos però si ara ens estiguessin dient quan l'Espanyol era un club normal, no això amb què s'ha convertit ara, que les nostres opcions pa passarien per guanyar el Burgos en casa, por favor, en què ens estem convertint? I després també us dic, els pericos, perquè he llegit molta eh, ànim de deserció a les xarxes socials. És que jo no vull, és que jo no sé què, és que jo no sé... Oiga, oiga, oiga. Vostè té que ir. Una altra cosa és que no pugui, perquè tingui algun problema laboral, personal, de familiar, però si tu pots anar, has d'anar. Perquè hi ha moltes coses a fer en un partit amb l'actual situació de l'Espanyol. Una cosa que pots fer, evidentment, és animar els teus. Animar els jugadors a que guanyin. I una altra cosa que pots fer és que, si això no passa, hem de començar ja a dirigir-nos cap a la llotja, no? Hem de començar ja a demanar responsabilitats, no? Si tu estàs veient aquest programa, si tu estàs al xat allà escrivint, és perquè t'importa aquest club. No crec que sigui perquè no tinguis res més a fer o perquè no hi hagi millors programes que aquest a aquesta mateixa hora. Si tu estàs aquí, m'estàs veient, aguantes el via i la seva camarilla i estàs aquí tot el dia clic, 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 és perquè sents a l'espanyol, perquè t'importa l'espanyol. Llavors, no m'intentis vendre, que aquesta nit no aniràs, o no, que et fa mandra, o el que sea. A tots ens fa mandra, perquè no estem, eh, aquesta nit no juguem eh, un dimarts de Champions. Juguem un dimarts de segona divisió davant el Burgos. I què? I què? Si sentim aquests colors, si sentim realment el, el que és l'espanyol, hem d'actuar. I insisteixo, pots actuar de moltes maneres. Vols animar? Anima. I si no, critica, queixa't, expressa el que sents. Perquè el que no pot ser és dimitir. Això jo no ho, mai ho podré entendre ni ho podré assumir. La militància s'expressa de moltes maneres. I la militància, que jo crec que la sort de l'espanyol és que entre tota la gent que estima l'espanyol hi ha molta gent, molta gent, que més que seguidors militant, la militància ha de ser activa o hi vas i aplaudeixes o et queixes i també pots fer les dues coses eh? una cosa no treu l'altra si tu no estàs d'acord pots anar a aplaudir els teus, els jugadors encara que no, no s'ho mereixen la majoria i després pots també queixar-te per la feina que està fent aquesta directiva que ens vol convertir en un club de segona divisió qui pot impedir-ho que no ho siguem quina és l'única cosa que hi ha aquest club que no és de segona divisió l'afició doncs demostrem-ho comencem amb les notícies del dia amb la Marta Mendoza som-hi Marta, què tal? Què tal Francesc? I amb ganes de partit, aviam si ens en podem anar amb una alegria. Amb una alegria, avui ho titulàvem així a la web i és que és realment així, sense marge d'error i és molt perillós. Avui tens molt a perdre, penso. No sé si dir poc a guanyar, però bueno, si més no, doncs complir expedient i, i fer el que toca, però avui em fa por. Com es diu allò, em fa més poc una pedregada, doncs sí, avui és aquell dia que aquella cosa de dir, a veure si no la liarem. Jo estic llegint molta gent que no, que no, que no, que no sé què, que tal. Eh, jo sé que la majoria ho diuen aquí després aniran. Perquè sou així. Perquè som així. Som així. Sí. Som així. A veure, a mi em toca anar-hi, és la meva feina, però també us dic, si no em dediqués a això, eh, també hi aniria. I aniria i després doncs, veuríem com actuaríem. Eh, i, i, I et dic una cosa, tot el que no sigui guanyar ha de significar una queixa cap a la llotja. De manera contundent. Tot el que no sigui guanyar avui, tot el que no sigui una victòria, ni que sigui una victòria deplorable, de per la mínima, però tot el que no sigui guanyar ha de significar una protesta. És així. I ja està bé, o sigui, estem tragant molt. Estem tragant massa. I ja no, ja és hora que no traguem més. No, ells, al final, són els que tenen el club. Són els amos. Però nosaltres no tenim per què ser vasalls. Què més? Doncs vinga, va, comencem amb moda ja partit. Ah, ens hi posem. a L'equip ha fet una sessió d'activació, és típic, amb remis fer els dies de partit pel, pel matí aquestes sessions per acabar-se d'aprovar. Doncs bé, sabem, ens ho va confirmar el propi míster, que avui comptarem amb les absències de Nico, Víctor Ruiz, Cabrera i Lazo. Després n'hi havia d'altres que estaven en un altre bloc, que havien tingut molèstia. Recordeu, Brian Olivan va tenir que ser substituït a Andorra, Aguado no va tenir minuts perquè no acabava d'estar amb ritme i al 100% bueno, i Oscar Hill i perquè l'entrenador, eh? Ja ha entrenadors que diria, "Jo si tinc que doncs, eh, jugar-me-me la jugo." Proposta i proposta, evidentment, també. Oscar Hill també va tenir problemes. En principi, Ramis eh, va comentar que s'han recuperat bé, que veuran si estan al 100%, i per això era clau aquesta sessió d'activació d'aquest matí, i d'aquí poc més d'una hora, cap a la una o així, aproximadament, en principi el club ha de publicar la llista de convocats i d'allà doncs, podrem sortir de, de dubtes. Parlaves abans d'aquest últim resultat de la jornada, d'aquest eh, Vilareal ve Valladolid. Jo crec que eh, aquella mítica flor del Real Madrid, jo crec que ja la podem extrapolar a l'Espanyol, vull dir, ja podem hablar de la flor de l'Espanyol perquè doncs, acabarà aquesta jornada número 20 de la Lliga Hypermotion a només dos punts del ascens directe. Ja ho sabeu, el Valladolid doncs, va, va deixar córrer aquesta oportunitat de col·liderar aquesta classificació, hagués enxampat el, el Leganés, i per tant es queda segon, com us deia, a només do, amb dos punts d'avantatge sobre l'Espanyol. Per tant, els astres eh, francès podríem dir que s'alineen una vegada més amb l'Espanyol. Bueno, doncs a veure si és veritat que els astres s'alineen, però per bé, no per mal. No, hauria eh? de ser completa ja la festa, sens dubte. Però hi havia una, una dada bastant, bastant important que publicava un, un tuitero que es diu el, el, el Lucas, uh -huh una dada, que és que dels últims cinc partits d'aquesta lliga Hypermotion, l'Espanyol és l'equip que més punts ha tret dels set primers empatats amb el Racing de Ferrol. O sigui, dels 15 punts possibles, el Leganés n'ha tret 4, el Valladolid 7, l'Sporting 6, el Racing de Ferrol 8, l'Espanyol 8, l'Iber 4 i el Levante 7. És que és brutal. És perquè... absolutament brutal. Si no va xerrat, el, el, Leganés ens, va, treia, ens ha arribat a treure 7 punts. 7 punts, efectivament. Fixeu-vos, eh? O sigui, li hem tret, amb els, amb els resultats paupèrrims, li hem tret 4 punts al Lega. Perquè ens donem compte que és que aquesta lliga està perquè la vulgui, perquè la vulgui agafar. I al final sabem que aquesta plantilla té molts desastres, sabem que el nostre entrenador és bastant conservador, per dir-ho finament, sabem que la direcció esportiva ha fet una feina Nye! però al final, amb tots els que som, podríem ser líders només amb una certa normalitat. Te l'explico, la normalitat. Te l'explico, és molt fàcil. Només havent conservat dos, dos victòries que al final es perden els últims minuts, la de Huesca i la d'Andorra, només evitant els gols del Huesca i de l'Andorra, l'Espanyol ara mateix salia líder, co-líder. És que, de veritat, és que jo és que no, no ho entenc. No ho entenc, no entenc què passa pel cap dels nostres futbolistes, perquè al final, en terra terme, Malgrat tots els desastres, són els futbolistes. Eh, no entrem ja amb altres eh, resultats, eh, que segurament hauríem evitat fins i tot que algun tècnic ha, hagués hagut de marxar abans d'hora, com el famós empat eh, contra l'Eibar. Però bé, què farem? Vinga, continuem. Doncs seguim. Ahir va parlar Ramis, però també ho va fer Joan Pérez Bolo, que es va mostrar ambiciós, en aquest cas, de cara a aquest espanyol burgos, deia evidentment que venien aquí a Barcelona, a l'Stage Front Stadium, a intentar endur-se el partit. Va avisar, evidentment, doncs, que tractaran a l'Espanyol amb respecte, però sense por. Recordem que van tenir un inici de curs una miqueta dubitatiu, va ser una sessió bastant important el canvi que van tenir a, la banqueta a l'estiu, però tenen una bona ratxa actual, això els ha permès allunyar-se de, la, de la zona perillosa i doncs, venen de sumar dos triomfs consecutius a domicili contra Amorevieta i Cartagena, per tant, no és d'estranyar que aquesta bona gent doncs, sumin amb tanca de la millor forma l'any doncs, donant la campanada aquí, com us deia, a l'Stage Front Stadium. Uh, sobre els efectius, el propi Bolo deia que havien tingut el, el percans amb Ferninho a l'últim partit, a més la lesió de, de larga duració que tenen d'Esteban, de, de Esteban, però que la resta estan bé, per tant, doncs, que tenien que entrenar, ho van fer a la Dani, a la Dani Harke, però que en principi que tenia a tots els seus efectius disponibles i entre altres coses se li va preguntar si optaria per la defensa de 4, la defensa de 5, estan rotant en aquest cas i doncs, va, va fugir una miqueta doncs, donar pistes de quina pot ser la posada en escena de, del Burgos aquesta nit. El Burgos és un equip seriós. El Burgos és un equip dur. El Burgos és un equip que és veritat que el plantiu són molt més eh, rocosos. És un camp dels complicats de la categoria, però Rascan, a, a domicili a domicili no estan tan bé, no és un equip que tingui per exemple, doncs, tan bons resultats o que que no pas a casa. Llavors, avui hem de guanyar. Avui que no m'expliquin cuentos. No m'expliquen cuentos, senyores futbolistes. Hoy hay que ganar. No me explique cuentos, señor entrenador. No me explique cuentos, señor director deportivo. Vostès potser estan construint una altra cosa. Nosaltres, nosaltres som l'Espanyol i volem ser-ho. L'Espanyol al Burgos a casa l'ha de guanyar. I punto. Què més? Doncs vinga, va. Seguim amb un nou horari, ho deies abans, serà el primer de Lliga d'aquest 2024, corresponent a la jornada 22 d'aquesta Lliga Hypermotion. Serà Racing de Ferrol espanyol i s'ha agendat pel dissabte 13 de gener. Seguirem anant a dormir tard perquè eh, es disputarà a les 9 de la nit, Francesc. bueno, doncs... Pues... Una més. Eh, a veure, el Ferrol... Mm, diuen, l'altre dia està mirant les 10 ciutats més fees d'Espanya i sortia el Ferrol. bueno, no comencis a fer amics, jo crec que no cal. No, t'ho dic perquè em tindré que passar allà moltes bueno. hores. Perquè eh, l'avió, l'avió, surt a les 6 del matí vol dir que haig d'estar de a les 5 eh, Noguera està que se tira de la moto igual l'enganyo a Ferran una altra vegada bueno, si us podeu donar de la maneta bueno, bueno, a ell sobretot perquè ell pateix eh, però imagina des de les 6 arribarem a les 8 i pico ha hmm. agafat un cotxe per anar a la Corunya perdó, de la Corunya al Ferrol que són 40 minuts i passat el dia i al Ferrol. Bueno, tu algo habrá, algun bar, aviat bar havia el Ferrol. El Ferrol que abans es deia d'una altra manera que era més sota el meu punt de vista. <laughs> el Ferrol, bueno, pues al Ferrol habrá que ir a Malata, ah, i conta perquè tenen un parell de pebrots, aquella gent, eh? No lo dudes. Aquella gent tenen eh no del Padrón. Tenen uns altres pebrots. Estos estos pican, no solo los del Padrón que a vegades pican i a vegades non. Estos piquen. O sigui, com no anem allà a donar la cara, però bueno, jo ja eh, ja tinc el meu plan, el meu plan per pujar, ja sabeu quin és, 10 partits a casa comptant el de demà, el de avui 11, han de ser 11 victòries i després perdre el menys partits possibles. I per aquí jo crec que pot anar a l'ascens. Perquè si ara em dius no, és es que ganaremos 6 fora de casa, te digo... <ríe> <ríe> Me río no veig a Ramis guanyant sis partits fora de casa. Ara, si guanyem tot el de casa, ho hem de guanyar. Tot el de casa ho hem de guanyar. I després has d'anar a camps com aquest, a Malata, que no te pinten la carica, i a veure què rasques. Perquè, lamentablement, l'equip que estem construint, el que estan construint a dia d'avui, no, no et deixa veure un altre horitzó. Tant de bo canviïn les coses, tant de bo el senyor Gara eh, faci bons fitxatges, per mi un mínim de tres, i tant de bo. Però bueno, això és el que tenim. Què més? Javi Puado, en aquest cas, ahir va recollir el premi al màxim golejador català a la Gala de les Estrelles de la Federació Catalana. Era, en aquest cas, la 11a edició. Aquí el veieu en aquesta imatge i, i bé, en les seves declaracions després de recollir aquest guardó va dir que no és un any fàcil encara que que ho sembli, i deia doncs, que, que són molts partits i molts equips que et poden posar les coses molt difícils i que ho estan doncs, podent comprovar en primera persona. Perfecto. Eh, jo crec que el que diu no està sent tan fàcil com apareix i molta gent no li ha agradat, Pero al que, como como parecería en un principio, porque somos el español y bla, bla, uh -huh. bla. Bueno, eh, yo sé el que volví al Javi. Qué guapo iba y elegante, eh? a la parque, elegante. Póngame otra vez la foto. Mira, mira, mira. Mira qué cuellico ahí abierto. Mira qué camisa negra. Me ha tenido unas zonas así de da coña, Masfarré. Y qué bien porque... que eh, con Estrella de Estrella las del Mediterráneo, todo al fondo, qué maravilla. Un Muy bien. Sí, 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 sí. Es una estrella. Ahora, a ver si mete algún golico, que ya hace tiempo que no. Eh? Bueno, no tanto tiempo, ¿no? És? ¿Quién es, quién el gol de Puedo? ¿Quién de a recuperar. Aviam va fer... Qui ho recorda? Qui ho recorda l'últim gol de Puebla? A veure... A veure, a casa, eh, davant l'Elx, potser? el, pot el Corcón no davana... va marcar a Eh, no. Copa del Rei, diu Pericori. Sí, és veritat. Copa del Rei va marcar. És veritat. Ah, sí, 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 sí. sí. Bueno, perfecte. Què més? Què més? Doncs va, em lliga per això a l'últim, és el del Huesca. També, també. Per sí. tant, jornada 15, Penalti eh? Penalti de Huesca, ja li toca. Jugarem ja li toca. la 21. Ja li toca. Ja bueno, l'altre dia va fer la centrada, que després pampin. Eh? Sí. Però bueno. Con el pecho... Para pa dentro. dentro. Vinga, va, què més? Vinga, va, seguim. En aquest cas, eh, atenció, atenció, paren màquines, paren rotatives, la Federació Espanyola i la Lliga han acordat publicar les converses entre els àrbitres i el bar en la revisió de les jugades. El projecte han dit que s'estrenarà a partir del 10 de gener d'aquest proper 2024 tant a la Supercopa d'Espanya com a la Lliga, però però tot en la vida té un però, no podia ser tot absolutament perfecte ni, ni un conte de, de màgia i de princeses perquè no serà en directe, sinó que aquests uh, àudis, aquesta revisió o sigui, de no, jugades no com a la Fórmula com a, no que vas sentint... Serà pues, un no. cop finalitzat el dia de competició de la jornada. O sigui... Eh... Cabrá de tiempo de hacer un corto por aquí, un gancho por allí... Saps per què no allí? foten al mateix dia? Perquè si el mateix dia se sentís, i la gent que està al camp sentís com es prenen les decisions... No, no, és que... Bueno, esto dicen que las salchichas no tienes que ver cómo las fabrican. I aquí passarà igual. Quan veieu com es prenen algunes decisions ens tirarem tots per la finestra. Ja ho veureu. Ja ho veureu. Però, clar, el que volen és que ens llancem per la finestra quan estem a casa, no que saltem al camp. Perquè ja veuràs que algunes de les decisions seran per saltar al camp. Però, bueno. A veure què ens ensenyen. Perquè, claro, si han amagat imatges del bar també poden amagar àudios. Jo no me creu nada. Per ser. això, oh, sospechosos habituals i eh? així tindran temps de d'editar el que sigui precís. Aviam. Bueno, què més? A veure, és un passo. És un passo. Uh, seguim. L'extècnic de l'espanyol Vicente Moreno va per dir-ho d'alguna manera, donar la recepta per l'ascens. Ahir va passar pels micròfons de Llobregat blanc i blau i, bé, doncs, tot i les formes a la seva sortida, només va tenir paraules d'elogi de envers el club. Deia que l'Espanyol té molt bons jugadors, un bon cos tècnic i, que ja ho tenia abans també i que és una qüestió de tranquil·litat, deia. Va parlar també de la seva relació amb, amb Raül de Tomàs i va repassar una miqueta doncs, el que va donar de sí la seva etapa aquí, quan se'l va fer fora una setmana abans de, de finalitzar el contracte, en aquest cas. I... Eh... Vicente és una persona molt políticament correcta. Molt. Llavors costa molt fer-lo parlar i xerrar les entrevistes. Eh, ell no quedarà malament ni explicarà totes les coses tormentoses que li va tocar viure. És un senyor. És un senyor. Però vaja, eh, la veritat és que eh, hi ha moltes coses a dir de la trastienda, que són les suculentes, però mm, ell allò ho guardarà a pany i forrellat. És, és un molt bon tio, i, i la veritat és que jo sempre que he pogut coincidir amb ell i he pogut parlar amb ell doncs és, és una persona que, que al final com qualsevol persona que té un càrrec eh, també se'l jutja pel que fa i en el terreny de joc doncs va fer moltíssimes coses bones i altres coses que eren menys brillants jo creia i honestament pensava que després del primer i del segon any un tercer any no era una bona idea, perquè crec que s'havia aconseguit més o menys l'objectiu. El primer, l'ascens. El segon, la consolidació. Fotre'l fora dos dies abans va ser una canallada. Una canallada. Per temes que es podien haver arreglat contractualment parlant amb, a, amb la persona. I al final és que, com sempre passa, ens equivoquem amb el substitut. Ens equivoquem amb el substitut. Però bé... Bueno, Eh, felicitats a l'entrevista per ser a Llobregat blanc i blau que aviat tindrem aquí de retorn al eh, seu presentador que vaig parlar amb ell per telèfon i, Molt i aviat bé. el tindrem un altre cop entre nosaltres el José Antonio Meca. Què més? Què més? Doncs parlem una miqueta de la base i és que el femení i el filial ja estan de descans per Nadal, per tant, aprofiten també aquesta aturada de la competició i està previst que amb dos equips tornin a entrenar-se el proper dimecres 27 de desembre a la tarda. Els dies 31 de desembre, 1 i 2 de gener també tindran de descans i serà el dia 3 del nou any, quan ja tornaran una vegada més, a l'activitat amb normalitat per preparar els partits del cap de setmana de Reis, perquè sí, ells tindran competició, en aquest cas el femení rebrà la Dani Harque a l'Alaves, mentre que el filial s'haurà doncs, a, a de veure les cares amb l'Europa, també al mateix escenari, a la ciutat esportiva de Nijarque. Perfecte, doncs eh, amb això ho tenim tot, no? I volem... Ah, i una última cosa? Sí, Anem. volem fer un últim recordatori i és que ha mort el soci número 1 de, de l'espanyol sí. francès, el Ricardo Tenim el, Herrero Alcón. Tenim el tuit Sí. fet club, m'agradaria doncs, fer-li el petit homenatge que sí. d'ensenyar la seva imatge del senyor Ricardo content eh, doncs, amb la seva samarreta, el soci número 1 que ens ha deixat, 95 anys, el senyor Ricardo Herrero. Evidentment, eh, 95 anys és una vida llarga, plena, esperem, i eh, l'únic que segurament eh, li ha donat molts disgustos és el seu espanyol, però eh, jo la veritat és que, què es pot dir, d'una persona que ens ha acompanyat tants anys no? eh, els espanyolistes no? Uh -huh. I, i totes les persones que estan en, aquells, en aquella situació d'estar de, doncs, entre els primers doncs, eh, per una banda doncs, els hi hem de donar sempre el nostre carinyo total i el nostre agraïment perquè el club és al final el que la fidelitat del senyor Ricardo, que ja no hi és entre nosaltres però estic segur que la seva família sí i de tots els Ricardos que hi han des de Ricardo Zamora que han estat doncs, eh, patint eh, i plorant i, i també gaudint alguna vegada, eh? algunes poques, per aquest club. Doncs eh, aquesta comunicació que, que ha arribat i que ha fet avui el club i des d'aquí la nostra, evidentment, el condol familiars, però la nostra també dedicatòria i agraïment cap al, cap al Ricardo i cap a tots els Ricardos que té l'Espanyol, que és la gent que contra viento i marea allà estan. Hi haurà minut de silenci avui, previ a l'inici del no partit, a la seva memòria. Doncs, minut de silenci previ a aquest espanyol burgos d'aquesta nit. Ara sí. Salva Ioli diu, si este senyor no hubiera sido perico, habría durado 200 años. Doncs sí, però bueno. Mira si tenia el col fort el, el, el Ricardo, que aguantava fins i tot el patiment de ser perico i ha arribat fins als 95, que és una edat venerable i envejable. Molt bé, ara si sí, anem a Ferco, no? Ferco. Fem a Ferco perquè Ferco és la millor hipoteca garantida ja ho saps. Ferco t'ajuda si tu estàs buscant un pis, un apartament, estàs buscant una caseta, estàs... Per ser, per, ser en comptes de que busquis tot això que també vulguis doncs, eh, abaixar la teva hipoteca o bé doncs, monetitzar-la, perquè també hi ha gent que el que fa és convertir demanar hipoteques per tenir una mica de liquiditat, liquiditat. hi ha molts aspectes i, i assumptes i situacions a la vida i necessites tenir al teu costat algú que en sàpiga, algú que sigui un bon assessor hipotecari i nosaltres et recomanem un perquè és el nostre de capçalera i es tracta de Ferco. Ferco t'ajudarà. Per què? Doncs perquè coneixen perfectament tot el mercat hipotecari. I et diran, la hipoteca que tu necessites per les teves circumstàncies és aquesta. I aquesta és la teva hipoteca perquè et fan un estudi, perquè miren el teu perfil, perquè coneixen totes les hipoteques del mercat i et diuen, signa. I quan signis i t'hagin desemborsat la hipoteca, no abans, no abans, llavors ells cobren una petitíssima part dels problemes que tu t'estalvies durant 30 anys per fer -hi una hipoteca malament, com em va passar a mi, per cert. 934 473 940 934 473 940 Ferco, la millor hipoteca garantida, ferco.com, la seva web. Molt bé, eh, anem a la pregunta del dia, que avui som parlem del partit, no? Doncs pues vinga, som-hi, vamos. Mm. Parlarem del partit, parlarem de Ferran Vacacional i després rebem doncs, la visita d'uns senyors de Jaén que han vingut a veure'ns perquè volen presentar un producte i jo també vull que el conegueu. Així que atentitos. Vinga, som-hi. Molta calit, eh? Doncs anem amb la pregunta del dia. Avui, evidentment, en dia de partit, us demanàvem quines sensacions teniu per aquest partit contra el Burgos per acomiadar aquest 2023. Quatre opcions, com sempre. La primera és bones, guanyem. La segona és 1x2, en plan pot passar qualsevol cosa. La tercera és signo l'empat i l'última palmem. Doncs un 58% dels vostres vots uh, esteu doncs, endollats i confiats en els de Ramis. Heu dit que bones que guanyem aquest partit. Un 22, atenció, la segona opció més votada. Ens esteu dient que palmem aquest partit. No fotis. Un 22, la segona opció més votada. Un 15, ens diuen que 1x2, Puede pasar cualquier cosa y només un 5% signan al empate Y entre algunos de los comentarios ans diuan la Miri, diu, creo que es el partido Que más inquietud me genera y menos Seguridad tengo de lo que va a pasar Al Axel, ansiu, cada vez que Hemos tenido una oportunidad para subir De puesto lo hemos desaprovechado No confío en la victoria y ahora Más que tenemos bajas importantes Y al Ferpe exemple, diu, Por el momento la sensación es de Mucho frío, el resultado no lo sé Bueno, eh, fred segur perquè el Burgos és un equip ja que... Estan curtidos. Que, que te trae Claro. O sigui, tu vas a veure el Burgos i ja t'agafa fred. Encara que fos a ple estiu a 30 graus, vindria al Burgos i és com engegar de cop l'aire condicionat. O sigui, una, una locura. Una locura. Però, d'altra banda, doncs a mi em sorprèn el 23% que diu Palmamos. Que palmem. O sigui, 1x2, perquè és l'espanyol... O sigui, l'espanyol, si, tu fes, si tu fas travesses, si fas quinieles, a mi m'agrada dir quinieles, les travesses no m'agrada. Si tu fas quinieles, sempre 1x2 l'espanyol. Perquè l'espanyol és un club que, bueno, de fet, conec més d'una persona, i no és broma, el meu sogre, per exemple, una vegada no va treure en 14, llavors no hi havia 15, perquè eh, és de l'espanyol. i Llavors va ficar guanyador l'espanyol, que és el peor que se puede hacer en una quiniela, si sí quieres ganar dinero. O sigui, no, no. La española siempre es 1x2, un, un, un pero di palmamos, pero ¿qué sacas diciendo palmamos? Si va a ser igual. Y luego... No, bueno, pero si ascotices... No anticipes, escolta, no anticipes. No anticipes. Rafa Lacalle, yo he puesto una encuesta en Twitter para ver quién la caga hoy. No me fío nada. Hombre, bueno. Podria passar. Sempre podria toca, passar. en español si no és un pit o una pelota. Sí, podria ser. Sí, que... eh, diu, Ferran 1976 diu, és verdad, a mi l'espanyol me jodió un 14 en Getafe. Jo conec a molta gent. A ver, Ferran, si eres del 76, ja tienes una edat, ja tendrías que saberlo, Ferran, chato. O sea, no. O sea, haces las quineas por divertirte, como hago yo, tira pa'lante. Haces las quineas para ganar dinero. En español no le pongas ganador siempre. Pon uno, tú haz un triple, haz un triple, ja, somos catalanes, la pela és la pela, hay que tal, pero hombre, haz un triple, no te la juegues. Con el español no te la juegues. Ni tan sols un dia com avui, que hem de guanyar! Perquè avui, avui es guanya. Perfecte. Per, bueno, si vols guanyar, si vols estar sobresegut, lo que no és tirar-se un triple és apostar per les cases de Ferran Vacacional. Home, sí no? tu ho diràs. Home, no. Les cases de Ferran Vacacional, per què? Doncs perquè totes elles tenen doncs, una garantia de qualitat perquè vagis a Gran Castanyer, vagis a Casa Tico, vagis a Petit Castanyer, cases del canal, que tu vulguis, sempre encertes. Això sí que és, mira, pots tirar un dardo, pum, i lo tires, i la, la casa que te cae, a aquesta vas. Clar que sí. Uh, doncs, per exemple, els cous i apartaments que estan a Màlaga, vols conèixer Màlaga, una ciutat magnífica, que més diuen que és una de les ciutats on millor es viu d'Espanya, diuen que és la ciutat amb millor qualitat de vida de tota Espanya. Oh, però no diguis a Màlaga, al no? centre de Màlaga. Al centre de Màlaga. Màlaga. Plaça de la Constitució. Estàs al lau doncs allà, cous i apartaments, vas allà i escolta que està molt bé de preu perquè 125 euros per nit fins a quatre persones. Ara tu busca un hotel a Màlaga per quatre persones per aquest preu. Impossible. I a part, són moníssims, ben són munis, equipats. Moníssims, estàs ahí, oi, que cuco. Si vas allà, si fos, per exemple, la, la, la Marta estaria con l'Instagram fent-se fotos allà, ella, todo diva, claro. en cual tiene rinconcito. Por supuesto, documentándolo todo. Claro que sí. Doncs això és el que tu eh, pots trobar amb les cases de Ferran. En aquest cas, aquesta és la ciutat, però també n'hi han de camp, també n'hi han doncs, eh, urbanes, rurals, n'hi ha tot. Només has d'anar a ferranvacacional.com i després també tens la seva web, ferran.es, que allà doncs, és on tenen doncs, tot el eh, tema immobiliari. Allà, doncs, si vols vendre cases, pisos, si vols vendre, per exemple, o vols eh, doncs, eh, un local, són els millors de Barcelona en locals, Ferran el millor local pel millor negoci. Això t'ho dic jo i també t'ho diu Ferran, que per ser a veure si l'enganyo perquè m'acompanyi al Ferrol. Ferran Ferrol. Ferrol, Ferrol Ferran Ferrol. punt és a la seva web eh, immobiliària, ferranvacacional.com Ferran. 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 la seva web. I ara dius, més publicitat. Doncs no és publicitat, perquè jo sempre us explico coses que són grans consells. I avui tinc una visita i jo, doncs, haig de ser respectuós amb la visita perquè m'acompanya la Mari Carmen Gàmet, que és gerent de Una empresa molchula, que a mí USPorta un oli espectacular. Mari Carmen, ¿cómo estás? Hola, buenos días. Mira, nos traes una cosa que yo al principio pensaba que eran perfumes, pero resulta que no, que es aceite, aceite de oliva. Sí. ¿Sí o no? Sí. Explícanos un poquito este aceite que nos traes hoy, este aceite que es Shave, un aceite que. Esto es un acrónimo, ¿no? Lo de Chave, es una, significa algo concretamente. Bueno, Chave procede de Sauen. Eh, que es jaén en árabe, y aove, que es las aceite siglas de aceite de oliva ¿no? virgen, virgen extra. Correcto. Sí. Aceite de oliva virgen extra, que mira qué chulo. ¿Me enseñas una de las...? Sí, eh... os traemos dos tipos de, de nuestro aceite sabe, ese que es un multivarietal, con picual y arbequina, uh -huh. y este azul marino que es picual, 100% picual. Sabe, 100% picual. Oye... Me lo traes aquí porque el aceite se está convirtiendo en un objeto de lujo o qué? Esto, porque los precios. Yo voy a veces ahí a los supermercados y digo ay madre mía. No, desde mi punto de vista en absoluto es un producto de lujo. Todo depende al final de qué valores, qué valor le das a lo que estás comprando. Y desde mi punto de vista un producto que es 100% saludable, que es una bomba de, de propiedades saludables para nuestro organismo, que tenga el precio que tiene, en absoluto me parece un lujo Marta, en absoluto. Te. Es espectacular. Mes, no, no lo robes, no te lo metas en el bolso que te conozco. Entiendo que todo esto son selecciones premium. Sí, son cosecha temprana, que se hace con fincas seleccionadas en un momento determinado y, y por eso lleva un envase bastante diferente al que normalmente encontramos, por ejemplo, en nuestra otra variedad Sabe, uh -huh. eh, para gran consumo que va en PET este está mucho más enfocado pues, a un consumo eh, a menos volumen no y pues, te lo puedes regalar a ti mismo uh -huh. por supuesto y también pues para regalar eh, tiene un formato ideal ahora Mari Carmen no sé si lo sabes que esto es un programa del español y claro me traes aquí <laughs> dos cajas que si las pones juntas eh, enfoca mira estos son hace unos colores que a nosotros a nosotros no nos gusta no esto nada. no no pues no porque mira en español azul y blanco. Y el escudo, y blanco, pero vuestro escudo, rojo. Ah, bueno, a la, a la, a la, a la, si lo miro así, pero no si lo pongas no... tan junto, no, sepáralas <laughs> si un poquito. Bueno, nuestra si segunda equipación hoy en día es roja. Sí, o sí sea, bueno, bueno, que, bueno. bueno, pero bueno no no en cualquier comprar, sabor, no. caso, eh, aquí lo que importa es la calidad del aceite. Y me hablabas también de lo que aporta, porque no solamente es un sabor espectacular, sino que además eh, tiene propiedades buenas para la salud, ¿no? Propiedades, propiedades que de Sí, mira, hay muchísimos alimentos que dices, son súper saludables, pero a lo mejor no son tan sabrosos o tan ricos. Y en este caso, pues tanto sabe picual como sabe multivarietal, lo aplicas en una tostada, en una ensalada. Y cuando empiezas a degustarlo y a comértelo, encima tienes ahí una bomba de, de sabor que te pueden recordar, yo que sea la hierba recién cortada, la tocatera, te intensifica un montón el sabor de lo que estás comiendo y encima saludable. O sea, no, sí, no sé, ¿qué, ¿qué más podemos pedirle? No, que no. Con los precios que hay, mucho tampoco a chorro me lo puedo poner. Que y no, este, que no, que me no. Lo pondré con goticas porque lo quiero… No, o sea, en absoluto me parece, ¿No? de verdad que no. Yo insisto <laughs> no, en, man, que, no. en que no, no, se está poniendo ahí una percha que, que en absoluto me parece tan caro. O sea, ¿cuánto te dura una botella? Eso es cierto. ¿Cuánto te dura una botella de aceite? Te un montón de tiempo. Ah, pero es y que, que estás hablando de... De, de, de un oli francés que no es para freír la croqueta. Mantén. No, no, es que tú estás pensando en no, alta... Claro, es que estamos hablando de un producto que además, pues, bueno, claro, tiene una calidad, evidentemente. Sí, en... al final ahora mismo estamos hablando de un producto gourmet. Claro. Entonces, ¿no? es verdad que en comparación con el Virgen Extra que va, por ejemplo, en Pet, pues este es un poquito más caro. Claro. Pero aún así, es que a mí no me parece un asunto caro. Igual que el que están en Pet, para tampoco nada. me parece para nada. Y caro. que se adapta, entiendo, a cualquier uso culinario. claro. Y además tenemos varios formatos. Tenemos medio litro, que claro. es un poquito más caro. Uh -huh. Y luego este tenemos. está para regalar, ¿eh? Mira qué chulo que queda así. Un sí, cargadita. es super cookie. Pregunto una cosa, ¿cómo puede la gente que nos está viendo adquirir este producto? Muy fácil, en página web. Tenemos una página sabe, una preparada. me parece. ¿Qué quiere trabajar Barrantes? A ver, ¿la pones, Santi? Perfecto. Vale, vale, vale. punto es Perfecto. sabe con X y con V. Uh -huh. Y ahí pueden encontrar tanto cosechas tempranas como gran formato en PET. Súper fácil, súper compra segura. Sí, ahí hay una imagen muy chula. Muy bien. Y se envía a cualquier parte de, de España, de Europa y, en fin. Muy bien, perfecto. Parte del mundo. Pues, Mari Carmen Gávez, eh, gerente de Xave, muchísimas gracias por acompañarnos hoy. Oye, y eh, cuenta las botellas, que aquí más de uno <laughs> o más de una, igual luego, pues. Eh, se va a llevar alguna, ¿no? Llevar no, hombre, no. Para nada, particular. se ha acordado de nosotros. Y se la vaya enseñando a... <laughs> Compraremos, compraremos. Muy bien, Muy bien muchísimas gracias por acompañarnos. Gracias a vosotros. Eh, gracias. Y nosotras, eh, a hace la opinión del día. Que no marche nadie. Venga, hasta ahora. Muy buenas pericos, ¿cómo estamos? Bueno, realmente un fin de semana desastroso otra vez a nivel de resultado nuestro porque aún los demás equipos nos están dando vidillas o sea, eso hay que agradecérselo a los 4 o 5 de arriba que, que se empeñan en darnos vida y eso hay que agradecerlos, o sea, hay que ser bien, es de bien nacido ser agradecidos. Pero bueno, eh, lo que nos compete eh, nuestro equipo de auténtico desastre, o sea, fuera de casa aún más. Somos el décimo equipo fuera de casa, con no sé cuántos goles en contra, pocos a favor. Los últimos cinco partidos eh, han sido nueve en, eh, goles en contra, eh, tres derrotas, dos empates. Esos son números de equipo medianito y equipo de media tabla de segunda división. De segunda división. Eh, esto ya no es lo que cuando empezamos la liga, ¿no? pensamos que nos si íbamos a pasear o vamos a tener mucho más fácil. Eh, esto es un auténtico descalabro, como sigamos si así vamos, no llegamos ni a promoción eh, se ha demostrado que el problema no era el entrenador ni era Luis García ni el Ramírez Ramis ahora eh, el gran problema es la plantilla no tenemos ese nivel que pensábamos que teníamos y os hace una limpieza bastante grande o limpieza, bueno o, o se fichan 5 o 6 jugadores titulares ahora en, en el mercado de invierno o esto no tiene muy buena pinta porque lo de ganar todos los partidos en casa y rascar fuera, así no vamos a subir. Y luego el gran cáncer y el gran problema que tenemos en el institucional: eh, un chino que está a 10.000 10 kilómetros, que esto es un juguete y le importa al español como a mí me importan las farolas, pues bueno, eh, así no vamos a ningún lado. Eh, el problema es que no se ve venir el cambio, ese es el problema. Entonces hasta que no cambiemos de dirección eh, a nivel institucional y este club tenga pinte algo en, en las instituciones deportivas, eh, yo no veo futuro. Podemos subir a primera, pero el año que viene nos vuelve a pasar lo mismo. Así que ya sabemos dónde está el problema, eh, es difícil cambiarlo, lo único que nos queda es animar a nuestro equipo, pero es verdad que cada día es mucho más difícil. Pero... Eso no lo podemos perder. La fuerza de sentimiento es mucho más importante que, que todo lo demás. Venga, fosa español. Oye, Warzel, tío, que parece que se va a tirar ahí de un puente. Pero Warzel, tío, si tú eres un tío alegre. Hombre, ya, ya sé cómo está la cosa. Oye, ascolta una cosa, ya sé que siempre os publi, eh, pero es que, para que no os quejéis, os voy a regalar aceite. ¿Cómo? Sí, perquè dic, no, perquè, perquè la gent ja m'ho està dient, claro, que no sé què, que haces mucha publi. Bueno, pues mira, te lo regalo tú. Ei, botellita guapa, eh? No, no, perdona. I qualitat és brutal. I farem una cosa. És es que esto vale dinero, eh? Farem una cosa, farem una cosa, farem una cosa. Després, mireu-me, escolteu-me. Esta és es mi càmera? Esta és es mi càmera? Sí, és la meva càmera. Eh, després, quan entrin els tertulians, mm -hmm. obrirem. Farem una espècie de disputa. Ah, vale? vale. Dos suscriptors. I li, fare, farem una pregunteta. El que guanyi, li dono el gran. I el que perdi, li dono el petit. Que bona persona eres. Premio de consolació i todo I a més, Marta, les altres dos ampolles te les regalo per tu. Jo oh, estás... con una me ja, passa. ja que no tienes testa de Navidad, pues te llevas esto. Eh, vale. Diu el Ter Borràs. Oli dels Bors del Camp. És molt bo de les Borges, que jo estava d'allà, eh? també a les Borges, ja ho saps, Ter però aquest de Jaén és la bomba. Vale? Després us ho, us ho regalo, perquè ja que doncs, esteu aquí amb nosaltres, ens feu companyia i no heu marxat, que veig que més o menys és els mateixos, doncs... Va, sortem a feite. Eh, eh, què més? Què més, Marta? Què més? Tenim en coves? I tenim el Carlos Babs preparadíssim, ja. Coves? Què te passa? Que no quieres entrar, oi? Que acaba de llegar. Ah, que acaba de llegar, I Carlos Babs està ready. Pues, ja a... Ai, perdona. Què? Que, que m'han criticat que colo, o sigui, que parlo molt catalán, que colo muchas palabras, inglesas y hay gente que... es en K, has puesto nerviosa. Bueno, y las que colas de Monistrop o las que colas que te las inventas... Eh... No, perdona. No, perdona. Vale, vale. Eh, Carlos, sí, Vaps. Carlos Vaps. Explicar por favor, qui era por favor. la mascota de Andorra para que no, no tenía ni idea de la vida. Carlos Vaps, en la sala del Vaps. Está en la sala del Vaps, en la sala del bar. Mm, ¿Qué tal, Carlos? ¿Qué explicas? Familia Perica, buenos días, ¿cómo estáis? Yo muy bien. Creo que estáis bien, ¿eh? Sí, sí. Cojonudamente, oiga. He de decir que hoy, mmm, bueno, hoy no, durante estos días atrás me lo he pasado muy bien preparando la sección de hoy. Ah, bueno. ¿Eh? Pues, Así pero... que espero que, que entre todos la disfrutéis un poquito. Hoy tenemos triple sección. Fíjate lo que te digo, Francés. A ver qué nos traes. La cosa es la siguiente: vamos a empezar con los árbitros y Entonces, a partir vamos. de ahí vamos escalando. Eh, empezamos con el árbitro que será Adrián Cordero Vega esta noche en la jornada 21 Cordero en Vega. este Español Burgos. Este no, Se juega. ¿Este había esto en primera? Correcto. Vale, es que me sonaba mucho es. su nombre ya de primera también. Sí, sí. Sí, eh. sí, sí. Adrián Cordero Vega es colegiado cántabro, tiene 39 años. Estuvo tres temporadas en segunda división en la, desde la 2015 a la 2018. Luego ascendió, estuvo cuatro temporadas en primera división de la 2018 a la, 22, a la uh -huh. 2022. Y ha descendido, y esta es su, su segunda temporada en segunda división. Esto es por lo bueno que lleva es, ¿no? a con esto ya me dices lo Exacto. bueno. Exacto. Es. Ahí está. Vale. Cabe, cabe resaltar que en la 2016-2017, que estaba en segunda división, eh, adquirió el trofeo Guruceta. O sea, le dieron el premio al, al mejor árbitro. Me voy a los datos que voy a decir ahora me los, los voy a referir solo a los partidos que llevan segunda división. No, no he metido los de primera, ¿ok? En segunda división lleva 95 partidos arbitrados, de los cuales hay 49 victorias locales, 19 empates y 27 victorias visitantes. O sea, es un árbitro que podríamos considerar casero y si no, tirando para, para el empate. Tarjetas amarillas. Hombre, ya no sabía que sea casero, ¿no? Ya está bien no que sea bueno, casero. Sí. hasta que está se bien. demuestre lo contrario. Sí, claro. Como las estadísticas Exacto. están para romperlas, ¿no? Pues, veré. Pues a ver si estas estadísticas os gustan. ¿Es tarjetas amarillas. Tarjetas amarillas de 95 partidos. 519 tarjetas. Sale a una media de 5,46. ¿Te anima algo a ¿Tenemos a alguien apercibido? Sí. A ver. Eh, Oscar Gil. Bueno, ¿y, ¿y alguien más? Como el chiste. No, ¿Hay alguien más? No. ¿No? Vale, vale. Venga. A mí me parece que es Oscar Gil el único. Yo creo que y sí. Y tarjetas rojas. Eh, fíjate qué, qué curiosidad tiene esto. Saca 519 tarjetas en 95 partidos amarillas, pero tarjetas rojas 19 en 95 Hostia. partidos. O sea, es cada cinco partidos una tarjeta roja. O sea, es, vale. es curioso este dato. Vale. Eh, respecto a, al español en segunda división, ha arbitrado dos veces esta temporada, que fue el árbitro de la jornada 1 en el Albacete Español, el partido que quedamos empates, y en ese partido sacó seis amarillas, tres para el Albacete, tres para el español. Que las recibieron Oscar Gil, Calero y Paul Lozano. Muy bien. Pero la curiosidad viene ahora, que en la jornada 13 también nos arbitró contra el Sporting, en casa del Sporting, perdimos 2-0. Sacó nueve tarjetas amarillas, seis para el Sporting y tres para nosotros. ¿Sabéis quiénes fueron los que recibieron la tarjeta amarilla? Dime. Oscar Gil, <laughs> Calero y, ¿Y Lozano. Ah, Puado, bueno. Sí, sí, puedo y Pado. Y Puado. Bueno. O sea que. Así está la cosa. Yo creo que hoy, si no la ve Oscar Gil, ya no la ve nunca más. <laughs> bueno, sí, que Omar. Bueno, igual juega. A ver quién juega hoy. Que estás es otra. Vamos a ver. Esta es otra, a ver quién juega. Ok, ¿qué Vamos más? A ver. Cerramos la. la, en otro la, ya? En la eh, no, no, casi, casi. Tengo aquí detrás ya preparado a John Ander González Esteban, que va a ser el colegiado vizcaíno de 38 años. Va a ser el, el que va a arbitrar desde el bar. Uh -huh. Y nada. Vamos a desearle suerte, a ver si no nos la lía mucho. Desde luego. Eh, y nada, respecto al histórico entre el Español y el Burgos, en segunda división se han enfrentado en cinco ocasiones: tres victorias para el Español, dos empates y cero victorias del Burgos. Cinco goles a favor y dos en contra. Aquí el Burgos, estás es... contando el Burgos con todas sus nomenclaturas, porque tú sabes que este equipo ha cambiado sí. varias veces de, de nombre. ¿eh? Sí. De hecho, sí, sí, si sí, no es ves, el mismo un... Burgos, pero bueno. Eso es. Tuve una pequeña duda, pero digo lo meto todo ahí en el saco y, y al final son datos. Correcto. Yo recuerdo una temporada que le metimos un 4-1 al Burgos en Sarriá con Gabino metiendo un golazo de vaselina. ¿Alguno más se acuerda del, del chat? Sí, sí, ya lo sé, ya lo sé. Que explico batallitas, ya lo sé. Pero hombre, si alguno más se acuerda del chat, el, que el lo abuelo vía que lo diga, que lo diga. orienda ha hecho una sección? Bueno, tranquilo, no que como cada día me voy a hacer más viejo y no me voy a jubilar todavía de esto que voy a, vais a tener que aguantarme un poco más. Te da pues, por secciones. Exacto. Venga, ¿qué más? Vale, ahora finalizamos. Y nos vamos, que cambiamos de lugar, nos vamos de aquí, de la Salabar. Y nos metemos con el femenino un momento. El femenino jugó esta semana contra el Madrid… Eh, Club de fútbol femenino, el B. ¿Sí? En el… Fue un partido que quedamos 1-1. Se, en el minuto 31 nos marcaron el primer gol, nos pusimos 1-0 eh, en contra, pero luego Mar Torras en el, en el 55 pues, marcó el definitivo 1-1. Y bueno, las chicas, las chicas de Adrián González, la verdad es que van, van muy bien en liga, van segundas a dos puntos del, del Deportivo Abanca. Y nada, vamos a esperar. Pero os traigo esta curiosidad. Porque la peña, españolita, eh, la peña españolista Pericos de Alcalá, de Henares, eh, les he pedido a ver si tenían algún tipo de contenido porque fueron a animar a, a nuestras chicas y nos han pasado alguna cosita. Por a ejemplo, ver. nos han pasado esta, esta foto ah, mira qué donde bellos. una veintena de Pericos fueron al estadio a animar a, a nuestras chicas. No, no, y me consta Luego, que hubo gente como Vego que siempre está en la Danijar, que se desplazó. Y si miráis también en la imagen, hasta el francés Bunet. Ah, sí, sí, sí. Francesc Bunet, que también ha, sí, ha estado aquí, es un fiel seguidor de la grada y ha estado aquí en estos estudios, pues también se desplazó hasta Mata Piñonera para, para poder animar a las chicas. Muy bien, que Eso rico, es. ¿eh? Este? Que sí, sí, ahí tenéis... No sé si hay posibilidad, Barrantes, de poder escuchar el vídeo. Porque... Sí, sí, se escuchaba español, español, ahora lo ha puesto. Vale, ok, o sea, es una locura como una veintena de personas van al campo rival y hacen que el campo sea suyo. O sea, las pericas no, no pensaban que estaban lejos de la Dani Jarque. O sea, que honor a los desplazados, honor a, a esta gente que fue a. Pericos Alcalá, eh, a que no paran, ¿eh? Pericos Alcalá. Pea me gusta cuando ponen PEA <laughs> sí, yo al principio dije ¿cómo es el PEA? <laughs> vale, eh, ya hemos terminado con el femenino, ya vuelven eh, esto es otra de las cosas que quería deciros el 7 de enero a las 10 de la mañana juegan en la Dani Harke contra el Deportivo a la vez, va a ser un auténtico partidazo, yo personalmente no me lo voy a perder porque si queréis disfrutar de, del español y de fútbol tenéis que ir a ver al, al femenino porque juega espectacular y vamos a saltar esa primera plaza Vale, dicho eso, vamos a cambiar el escenario otra vez y nos Cambiemos. vamos ahora de nuevo a... Hostia, qué bien lo pim. Es un maestro de las teclas. ¿eh? Yo le pido a Barrantes que me lo cambie esto y me pone cualquier cosa. Una albarginia o lo que sea. Él me pone con lo que sea, pero no, no lo hace tan rápido. ¿no? Bueno. He estado seis horas practicando, eh, de decir está a bien, mi favor. Bien, ¿eh? o sea que... Perfecto. Vale. Aquí es donde os traigo el análisis del Español B, que está en esta jornada pasada, que fue el domingo día 17, jugamos a las 5 de la tarde, contra el Cerdañola. Sé que hay muchísima gente que no pudo ver el partido, pero yo me la he ideado de tal manera que os he traído un vídeo. Barrantes, no pongas el vídeo, por favor. Vamos primero por las imágenes. Conozco a, a Santi. Eh, el Español no, si B mío, gana. El Español B... Gana 2-3 en, en su salida a Cerdañola. Mm, quiero enseñaros una cosa. O sea, eh, Manolo González me desconcertó en este partido porque los primeros 20 minutos, digo, ¿cómo puede ser que esté saliendo con un 4-4-2 con Catalá de lateral derecho y con Casa de Sus de extremo? Uh -huh. Y sí, sí, durante, durante los primeros 20 minutos fue así. Luego Ian Fons era el lateral izquierdo y Rivares iba a la banda y estaban arriba Momo y Javi Hernández de enganche. O sea, quería controlar el partido de esa manera. Marcamos el, el primer gol y después de marcar el primero nos meten rápido el empate y ahí eh, se da cuenta Manolo González de que no funciona y vuelve a su, a su 3-5-2 habitual. De hecho, si os fijáis, esto es una salida de balón que, de balón que tiene la pelota catalá, defensa de 3 y Alfonso, lo he puesto ahí abajo porque no se ve en la imagen... Y arriba a la izquierda, pues está Pau Casa de Sur, que si os fijáis está súper altísimos. Sí. Oye, una cosa. altísimo. ¿Qué te iba a decir? Sí. Eh, ¿Te has fijado que esto teóricam teóricamente, digo, también lo hace Ramis? Lo de poner a los laterales altos. Y esto también lo hace Manolo González. No sé si tiene algo que ver. O es una cosa que bueno, hacen tendrá, los dos porque es... que sí. No, no, no. Yo creo que tiene todo un sentido. Al final, eh, Manolo González no es que trabaje directamente para Ramis. Pero sí que es verdad que si el día de mañana tiene que subir algún canterano tiene que entender la metodología del juego de, del primer equipo. Entonces a ver supongo que están en conversaciones esto, esto es así. Eh, si os fijáis Gori que es el, el mediocentro que está en el medio es el que siempre venía a recibir y por delante de él estaba siempre eh, Rafael Bauzá y Javier Hernández. Digo bien su nombre porque es Rafael Bauzá. vale o sea siempre estaba diciendo Rafael Bauza. Y no claro. es Rafael Bausá. Entonces me perfecto, tengo que acostumbrar un poquito. Perfecto. Pero bueno. Eh, siempre estaban jugando así, ¿eh? O sea, Gori bajaba a, a recibir la pelota y él ya enganchaba eh, con Javier Hernández o con Rafael Bausá. Y a partir de ahí miraban a los delanteros, que los delanteros en esta ocasión eh, jugaba con dos puntas que eran Momo y, y Rivares. ¿Vale? Sí. Rivares se mató a correr el chico. La verdad es que sí. ¿Me puedes poner la otra imagen, eh, Santi? Bien, en esta imagen es un es un ataque prometedor, ¿vale? En esta parte de aquí abajo a la izquierda estaba Ian Fornes. Si os fijáis de nuevo, otra vez en la otra punta estaba Rafael Casa, eh, sí, muy, perdón, muy, no, Casa Jesús. Muy altos los dos, sí, sí. Muy, muy, muy altos. Estaba de enganche gori y la verdad es que el Cerdañola no tuvo mucha opción ¿eh? para intentar parar al español porque era un ataque constante. Ahora lo vais a ver en el resumen que os he preparado. Eh, no sé si hay otra imagen. Santi, hoy he vuelto loco a Santi porque le he no, pasado. Dice no hay no. más imágenes. No hay más imágenes. Perfecto, pues, pues entonces, si os parece, vamos al vídeo. Venga, va, hecho. Si os parece, mirad, aquí el primer gol, ¿vale? Es un rebote. Se es la que fue un poco el una primera o, parte por el muy rebote, eléctrica. ¿no? Sí, pero bueno, fue un buen disparo de, sí. de Alex Gorjón. Uh -huh. Igual os la pongo aquí, mirad. Le da en la cabeza, desvía la pelota. Claro. Y el portero, pues, por el medio se la come. Sí, sí, sí. Mala, es, claramente. Menja, es Claramente la de Gori y Cafa La Estatua, te Aguras. Sí, sí. no, sí. Hay un problema grave, aquí, ¿no? En aquí... A Balón Parado con el filial, los dos goles Sí, eso es igual. una de las cosas. Eso es. Eso es. Santi, si le puedes ir dando para atrás mientras lo explico. Es uno de los problemas que tiene el equipo de Manolo González, que lo he analizado y siempre los problemas que tiene es a balón parado. Lo vais a ver porque he destacado, no os engaño, seis, siete jugadas a balón parado, donde hemos tenido muchos problemas para defenderlas y de hecho los dos goles que mete el Cerdañola vienen a balón parado, es una de las cosas que Manolo González estoy completamente convencido de que es lo que más va a trabajar en este parón navideño, o sea, tenedlo claro ¿vale? Eh, aquí veis el, el empate del Cerdañola uh -huh. donde a balón parado a primer palo, si os fijáis a primer de palo y otra vez a palo corto a Fortuño sí, es, es una cosa que también es un poco preocupante porque ya no es el primer gol Luego aquí tenéis una jugada, un chute de Rafael Bausá, uh -huh. ¿vale? Un chute tímido, pero era la tónica de la primera parte. O sea, el español, mirad este gol, por favor, y disfrutadlo. Mirad Gori, lo que se inventa aquí. No toca en nadie, por si alguien se lo pregunta. No toca en nadie. Golazo, golazo, sí, sí. Vale, lo he mirado por... muchas veces. Dice que hace la estatua, pero yo creo que es muy, mucho efecto el que coge esa pelota. Sí. Se va cerrando. Sí, yo sí. no creo que haga la estatua al portero, es que no llega. Es que ni, ni se la imagina la curva que pega esta pelota, ¿eh? Es que es una curva muy pronunciada, ¿eh? La Para mí no estaba sí, la No estaba bien <laughs> colocado, pero si se tira respecto de donde entra la pelota, no la coge. Ya te, lo digo que, sí. ya te lo digo yo. ¿Qué más? Luego, mira, la siguiente jugada era una de Sergio Rivares, que es un pase de Gori así en profundidad. Y se inventa una jugada muy buena, chico. Sí. El delantero delantero de Sergio Rivares, como pega el quiebro, se mete entre dos y se va rozando. Rozando sí. el palo izquierdo del portero. ¿Rivares eh, te gusta? ¿Rivares o qué? Es muy luchón, pero le falta. Claro. Necesita un poquito más de tiempo. Vale. Es, está al final en una categoría superior a la que en, en teoría le toca. Necesita un poquito más de tiempo. ¿Qué más? Todo aquí el centro de... Quiero que veáis el segundo gol. Es un problema claro otra vez. Aquí oh, Alex Gorjón sale en la foto. Sí, sí, muy mal. A Alex despeje, Gorjón aquí horroroso. no puede despejar al medio. Es horroroso, es horroroso. Entonces, el despeje es horroroso. Horroroso, sí, y... horroroso, horroroso. No horroroso, se puede hacer. Horroroso. Que este... se la da al punto de penalti al delantero, tú, que está en el punto de penalti perfectamente recibiendo el paso. Eso es. Al es fin. un error horroroso. Eh, os pido, por favor, que miréis esta jugada. Os va a encantar. Mira cómo el español toca, combina. Eh, os he puesto una flechita incluso para que veáis cómo entra en segunda línea Javier Hernández. Va a aparecer ahí la flecha. Uh -huh. Mira cómo entra Javier Hernández en la jugada y al punto de penalti. Solo. Sí. Entra sí, sí. solo. La verdad uh -huh. es que es una jugada no, que no, es entrada indetectable. Muy, muy buena, muy buena esta jugada. De otras maneras también estoy contento porque lo que me estás enseñando también de Gori, eh, estoy viendo que el jugador está bastante recuperado ya. Eh. Eh, no solo digo recuperado, cogiendo canción sino cogiendo es. galones. Vaya, me está gustando cómo. Eso juego. es, y cogiendo confianza en, en terreno artificial, ¿eh? que uh -huh. eso es importante también. Era sí. una de las cosas que recalcaba Manolo González. Sí, sí, estoy viendo aquí muy bien, muy bien. Me está jugando muy buena. Punto de penalti y remate de. Mírate esta, terreno. por favor. Mira mira esta, Francés, porque es una de las cosas que más temía yo. No entró de milagro, mira. Otra peina vez, para atrás, otro parado ni Dios. y Dios. Sí, sí, horroroso. Segundo palo. Ni Dios no entra nadie. ahí para intentar defenderla. Sí, bueno, estas son las cosas que podemos perder o podemos dejarnos perder puntos por estas cagadas. Eso es. Muy bien. Eh... Luego aquí tienes, aquí tienes otra que también salimos en la foto. Aquí no despeja nadie, nadie. Y aquí, bueno, pues se quita la pelota Javier Hernández como puede, como puede. Desde luego luego eh, esta jugada era otra que, que tenía el español. Chuta, se va arriba. Vamos la a verdad acabando, es que el Carlos. español jugó un buen vamos, partido en la primera parte. Vamos pero acabando Carlos, porque en... vamos un poquito justos de tiempo hoy. Si eres tan amable. Sí. De acelerar un poco. Ok, pues, pues en principio no sé si queda, no quedaba nada más. No sé cuánto queda de vídeo. Quedan pero dos minutos, en principio, o sea que no podemos ponerlo todo entero. Vale, ok, pues no, no había mucho más tampoco para poder comentar a esto, ¿vale? Muy bien. O sea que era simplemente los problemas de, de estrategia que, que es lo único que tiene que intentar solventar. Manolo González. Perfecto. Carlos, eh, lo que no me has hecho es el sheriff y todo aquello, ¿no? Sí, ¿cómo lo has hecho? Sí, lo he hecho, pero vale. como no vamos de tiempo, pues. No, hombre, pero si dimelos, lo poner rápido, a menos al menos dímelos. Sí, el correcaminos Rafael Bausa, porque se hinchó a correr, la verdad es que lo hizo muy bien. El sheriff eh, se lo damos a Gori porque controló bien. muy bien el medio del campo y lo hizo estupendo. Y el jugador 5 skills la grada online. Es para Javier Hernández por el gol, por la asistencia y porque también hizo un auténtico partidazo. Muy bien, muy currado. Que nada, muy felicitar currado a los esto. del B. Y perfecto. Y, bien, bien. y además me has puesto ya el loguito sin el cuadradito. Todo mismo. perfecto. Es que todo ya. perfecto, chaval. Lo has hecho perfecto. Poco a poco. Muy bien, Carlos. Eh, un abrazo grande y muchísimas gracias por todo. Igualmente. Chao, chao. Hablamos. I, merci, I jo eh, vaig a parlar ara de NutriSport. Per què? Perquè me toca eh? i perquè m'encanta fer-ho, perquè NutriSport és l'aliment dels esportistes i és la millor manera que tu tinguis doncs, un complement proteínic sense sucres i amb un sabor espectacular, com per exemple pots eh, obtenir amb el batut NutriSport Protein Zero, que és l'únic batut sense sucres del mercat, que té moltíssims sabors, moltíssims sabors, per exemple doncs, fins a galeta, xocolata blanca, multifruites i els clàssics maduixa, xocolata, i després també doncs, el pudding protein zero, que a més doncs, té una cullereta fantàstica perquè tu t'ho puguis menjar allà on siguis. El primer té menys de 100 calories, però és que el segon no arriben ni a 60. Ja ho saps, a la venda del teu gimnàs, botigues especialitzades, la teva farmàcia i la teva web, Nutrisports Eh, bienvenido, senyor Cobas. Grado espera, que te posen el micròfon perquè eh, es veu que és una cosa que sí, ho hem de recordar, perquè no, no se'n recorda. Passa, passa massa habitualment, no? Sí, no, és que Barrantes te la curada. <laughs> que dice que no, Barrantes, no hagas gestos que no eres mimo, tienes boca. Si quieres defender, defiendete, si no, calla para siempre. Adanti, Cobas. Avui parlem del Burgos, un Burgos de John Pérez Bolo, entrenador doncs, que ja coneixereu Eh, pel seu pas per la Ponferradino, també va, va jugar contra l'Espanyol bueno, eh, un entrenador Potser un perfil semblant a Ramis eh, i que justament ha tingut el mateix problema que ha tingut Ramis eh, en, en aquesta temporada perquè ara ho està millorant eh, l'aspecte com a visitant però és una cosa bestial la diferència que tenia sobretot fa unes setmanes ja eh, com a local i com a visitant perquè com a local ha fet fins i tot un punt més que l'espanyol ha fet 22, però com a local li estava, li estava costant molt i de fet a l'inici de Lliga us vaig a dir eh, una miqueta als partits eh, com van ser perquè és per veure-ho. Primer va empatar a casa contra Huesca, però és que després suma. Derrota fora, victòria a casa, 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 derrota fora. és es que és el que te digo, que fora de casa... O sigui, sea, a casa són molt forts, però fora de casa no. Sí, sí. Ara han millorat perquè han guanyat 0-3 al, al Cartagena i també van guanyar a l'Ezama, 0-1. Eh, però, bueno, al final és un equip que, que nota molt aquesta, aquesta diferència. Com a jugadors destacats, bueno, també hi ha algun conegut com el José Antonio Caro, el mític Churripi, no? Eh, José Matos, el posem aquí per, eh, perquè compte perquè més enllà del que diràs ara, imagino, eh, que ja, ja ho vas comentar, és el màxim assistent de l'equip amb tres assistències i està de baixa, per tant, eh, bueno, és una baixa important. L'altra baixa és important, que també està que més fer Niño, eh, que també porta quatre gols eh, i és... Eh... És un jugador una mica, eh, s'ha quedat en eterna promesa, no, un Fer Niño. Va a bueno, Mallorca fa dos anys jo sí, fa una temporada. Sí, sí, era de la padrera del Villarreal. Bueno, eh, és inestable. Final... sí. Sí, in inestable, però... És un poc el Guadiana, no?, com dius tu. Sí. Pues eso. Bueno, ara està lesionat, per tant, no, sí, no el tindrem. Sí que està Curro, que, que porta 8 gols, també s'ha de dir que 5 són de penal, però al final és un dels màxims golejadors de la categoria. I, bueno, poca broma, perquè al final el Burgos, potser si haguéssim de definir-lo, seria un equip més defensiu que ofensiu, però al final doncs, té, té alguns jugadors que, que fan gols. Per sort, per exemple, Ferninho no, no estarà, així que una amenaça menys. Però, bueno, eh, és un equip que també té les seves armes, com, evidentment, tots els de la categoria. Al final jo crec que, es una mica en la hembras la española es superior juega a casa pero donde eh, si vadas eh, los equipos también lo NEMA no Anem a ahora la la línea que se espera al final eh, creo que puede ser bastante bastante similar que esta hasta churripi a la portaría eh, raúl navarro aitor córdoba Gregor sierra y borja gonzález a la defensa A mig del camp sí que hi ha algun dubte més, perquè estan Miguel Atienza i Unai Elguezábal. Eh, també està Miguel Muñoz, que acostuma a jugar al doble pivot, per tant, aquí sí que no posaria la mal foc. Després, eh, Sancris, Bermejo, Ojeda i Curro són els quatre més ofensius que, que posen. Recordem que no està Ferninho i, per tant, doncs, més opcions que siguin aquests. Però a mi sí que m'estranya que deixin fora eh, a un jugador com Edu Espiau, que al final, pel tipus de partit que pot tenir el Burgos, sí. on davant té més referències, ja que no tens a fer Niño, perquè al final Ojeda i Curro doncs, són més extrems, segona punta, sobretot Curro... Jo crec que, que un jugador així m'estranyaria que es quedés fora, però vaja, eh, si hagués d'apostar un, diria que Ojeda, perquè Bermejo, que potser és el que ha jugat menys, ve de fer un doblet, per tant, i a sobre jugant contra l'Espanyol m'estranyaria que, que sigués ell el sacrificat, però vaja, sí, més o menys eh, seria aquesta alineació. Perfecte. Eh, veurem si al final es compleixen aquestes prediccions, però té pinta que aquesta pugui ser. Per cert, ha sortit la combo. Ha sortit la convocatòria de l'Espanyol amb una rada prèvia inclosa, perquè primer l'havien lliberat, després l'han canviat, perquè havien ficat a Pol Lozano. claro, Pol Lozano no pot... Eh, ja ho sabeu, perquè està sancionat. Però vaja, l'esperat. Ara la veurem perquè us la mostrarà aquí el senyor Barrantes, Joan García, Óscar Gil, Sergi Gómez Calero, el retorno. Puado, Keidi Bare, Keita Valde, Pera Milla, Ramón Pacheco, Brian Oliván, Jofra Aguado, Salvi Sánchez, Edo Expósito, Brad Wade, Joan Puig, Roger, Eli Lali, Fortuño i Omar. Bueno, eh, Joan Puig entenc que entra perquè pot ser un, una opció com a central per l'esquerra. Sí, però català no hi és, eh? Però català no hi és. Atenció, eh? Jo és que ara estava repassant un per un català no hi és. I no català és català. no hi és. O sigui, al final anem amb tres centrals, Exacte. amb dos i mig, bueno, fins i tot... Eh, I per cert, eh, sí, clar, és que no, no tens un altre. No tens, no tens cap altre. No, no, és que el filial és Joan Puig, a Roger Martínez i Omar Sadik. I Omar Sadik, és que no... no bueno, clar, perquè recordem que Grajera també està sancionat, uh -huh. bueno, la qual cosa no pot jugar tampoc com ho va fer Andorra de central, es que és lo que tenemos. A ver, a ver, a ver, també us diré. Eh... Però en un moment determinat, perquè ja sabem que Calero no podrà acabar el partit, doncs entenc que la jugada serà Brian Olivan passar-lo de central al perfil esquerra i Ramon Ramos al lateral. O Joan, Puig. o Joan Puig. O Joan Puig, que jo posaria Joan Puig. Jo, Ramon Ramos, jo no el faria jugar mai més de lateral. Ja us ho dic ara. Prefereixo que jugui Joan Puig, jo explicar-li a Rames. És que jo no, me, no sé. Ramon, deixa'l, si vols, posar-lo de doble lateral, d'extrem. Però no el posis perquè perquè és un, és un perill. En fi, eh, què més, Marta? Tu ja has acabat, Coves? Ja estem. Pues del ja Mau. Estem. Del Mau, ostres, del Mau, tu. Ahir em va dir del Mau, mira si és bon tio. Si vols que va molt apretat de públic no posis la meva públic. Por. És que és un sol per tot. És un sol, és un no, no. sol. Però, clar, jo és que és un, per mi és un, una, vaja, un deure explicar-vos que segurament vosaltres esteu pensant a fer algun tipus de reformes a casa vostra i us heu de posar a les mans del qui més en sap, d'un tio que és superfiable, d'un tio que és super, super complidor i que et complirà amb els diners que et diu que costarà, importantíssim. Però també no és menys important el temps. El temps, la fiabilitat fi segur fiable, això és Reformes Dalmau. t'acabo de descriure a l'equip d'en Juanjo Dalmau i a a la seva gent que doncs tenen un telèfon que si tu el vols és el 903 681 5567, 903 682 5567 reformasdalmau.com, la seva web. Molt bé, em eh, llegim una mica què diu la gent o què Vinga, ah, va. Vinga, a veure què diu la gent, va. Uh, mira, Julio B90 ens diu Ramon Millor d'Extrem. Uh, Sancho Set per això, diu Ramon a su casa ja. Aquí hi ha gent per tot. Uh... F. F <laughs> diu Vaya gol que le metió DM a Garagarza con Ramon. No, no, si... Sí, a veure... Mm, jo estic segur que a Garagarza no sabia qui era Ramon. Era el caballo de es Troia. És que me juego. Me juego la mano izquierda. La derecha no, però la izquierda sí que no tenia ni idea de qui era Ramon el que passa és que algú, algun representant amic seu o algun amigo del amigo li diuen, llévate a este, que tal, que no cuesta un duro tráetelo». perquè si no és impossible que Garagarza, amb el seu concepte futbolístic amb aquell tal cap, porti un tio com Ramon és es que no m'ho crec no m'ho crec. Eh, no crec va, què més diu la gent? què més, què més, què més eh, la Zosa l'he cedida en enero perquè vaya tela home, l'he cedida és el que voldríem però no està gens fàcil. Veurem l'operació en salida. Què més? Què més? Uh, aquí no quiere subir haciendo muy mal, estamos a dos puntos, diu l'Alfonso Viladecans. Correcte, és que aquest és el tema, que estem fent la pena i estem mm, a dos punts de la directa que aquesta nit si l'Espanyol guanya, dormiran a ascens directa i després els altres caguen el que tenen que fer. ¿Qué mes? Mattel Fish, te decía, hoy llevo a mis padres que vienen de Argentina, a mis tres hermanos y a mis dos hijas. Eres muy cruel con toda tu familia, pero bueno, que te lo pases bien y que disfruten tus padres y, y disfrutáis todos juntos de una victoria del español. ¿Qué mes? Jiménez, digo, comentar el tuit de Kike iglesias? Pues, ¿viste algo? No sé, vamos a ver. ¿Al daí? No sé, ¿which one? A ver, a ver. a, ver, a, ver, a, ver, a A... Sí, és ahí, sí no perquè l'últim que té és el d'ahir. No bueno, cap. no, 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 no vull comentar-lo. Eh, li dono suport al Quique, sempre, perquè és amic meu i perquè sé el que diu, diu documentadament, però, però no vull entrar perquè no vull alimentar la polèmica FG, LG i tot això, que que són marques d'electrodomèstics de, de ja. Què més? Ojo Soprano, eh? Diu, oi Marta firmo el empate. però ja? no, home, no. Mano. Ni a coña. casa. Ni de coña. Burgos. Ni de coña. Firmando el empate. Ni de coña Ni, Hombre, de, coña. No. Ni de coña. ¿Qué ves? Ven, pasa por aquí y te animamos porque... yo... Y molta bajona, ¿eh? Sí. Molta bajona. No, yo creo que la lesión está de bajón, pero después ya se anima uh, y Sergio Gallardo, yo con Noevisa Catalá, os lo prometo que panza tam Sergio Gallardo. Y mira lo que digo. Ramis cagó pero no digas. Vale, está ahí. No, no digas porque parecerá que lo decimos nosotros No, mano. Pro, pro. Eh, Ángel Nodio, eh, no hasta Ramis está de bajón. Claro. Yo ayer lo vi perfil bajo. Yo ayer lo vi perfil bajo. Vale. Eh, què més? Què més diu la gent, va? Fer uh... Ferrallans, creus que venderemos a Puado, o Cabrera en enero? Alguno saldrà. Yo creo que no. No. Creo que no, pero no lo puedo afirmar con rotundidad porque ya ja sabe que el mercat es imprevisible. El que sé es que eh us ho vaig explicar, ja havia un pacte verbal amb Breitweit de sortida, sí, pero a final de temporada. Eh, i l'Espanyol no, no està per la labor ara per ara doncs, de treure aquests jugadors tret que vinguin ofertes que no es puguin d'alguna doncs, eh, manera dir que no però tampoc ho veig tampoc ho veig. Miquel Ader diu avui serem els mítics, 10.000 com a molt jo crec que serem més jo crec que al final serem més, ja veuràs què més? Què més Perico diu el Burgos ha recibido un gol en los 5 últimos partidos y viendo que no tiramos a puerta home, Covas, això és una de les fortaleses del, del Burgos, la seva defensa. Sí, però al final tampoc és un dels equips que més encaixa. És cert que estan en bona ratxa, però bueno, jo crec que tenia en compte tot, eh, al final el nivell, eh, fora de casa, i que l'Espanyol a casa sí que ha ajudat a porta. Sí, per cert, ara et dic, eh, mira'm les vegades que hem xutat a porta a casa amb l'Espanyol de Ramis, vale. últimament. I quan ens han xutat a nosaltres? Sí, sí això ho tinc pendent. Vale. vale. Perfecte. què eh, més, què més, què més, què més? Eh, va, tenim... Eh, Cernacito diu, avui palmem, estic convençut. Va, Cernacito, xato, no fotis. Si palmem tindrem un, go, lío gordo, eh? Si oh, palmem tindrem un lío gordo, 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 i el tindrà Ramis, eh? I Gara Garza, eh? No passarà. Avui guanyem. Avui guanyem diu, Paco Nen, diu, Rami sap que avui són més que 3 punts, totalment, Paco Nen Vivo, Perico Boquerón diu, Via, creus que habrà pitada l'equip Jo pitaré però no tengo tanto el pulmón, no, no creo que haya pitada l'equip. habrá recibimiento un poco frío, eso sí, però no habrá pitada, no lo creo, no lo creo a ver, al principio El final, ja lo veremos Pericori 23-3-1, clar que sí Pericori, aquesta és l'actitud Ui, primera goleada, que estem enfadats, sí que no ens agrada el que estem veient, sí però l'actitud L'actitud l'hem de tenir bona sempre abans d'un partit. Jo crec que estem obligats. Ok. Ara que penso, sí que ho teníem, eh? En el, en el gràfic d'ahir. Sí? Sí que estava. Eh, abans del de Nico vam ensenyar... L'he tornat a passar al Santi perquè el tornem a veure molt ràpid perquè eren 43 xuts com a local, 19 com a visitant i aportaria 15 com a local i 4 com a visitant. Molt bé. Perfecte. Ok. Eh... Bueno ja diu alguna cosa, no? això. Ok, anem a fer una pauseta. Tornem de seguida. Farem una cosa, i és que vindran els tertulians, que ja estan aquí, al Ferran. Però és que després també us regalaré, o trucaran dos subs, que han de ser subs. Amb un dels els hi regalaré l'ampolla gran de Xave, que ja sabeu que és oli d'altíssima qualitat, oli d'oliva d'altíssima qualitat, verge extra, de Jaén, eh, Xave, i a l'altra la petita. O sigui que avui seguro que salís contentos. Així que aneu preparant-vos perquè després truqueu per telèfon i us farem unes preguntes i aquí, doncs, qui encerti, endevina. Vinga, va. Publicitat i que entrin els tertuliats. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años de experiencia al Teo ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. No sumape la teva botiga de petit gran al cor del Mes de mil metros cuadrados donde podrás encontrar total necessari necesario para la teva llar y también mobiliario de cuina y sanitaris para el baño. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape, tot per a la teva llar al millor preu. més perica de la Barceloneta. Molt bé, doncs aquí estem. Eh, tinc ja els tertulians ja preparadets, però abans vull recordar-vos i explicar-vos una cosa. Atenció. Ja us ho vaig dir, us ven dient tots els dies, tranquils, que tota la setmana seguirem aixecant Però és molt important que sapigueu que el dia 27 de desembre, a les 9 de la nit, teniu una cita, perquè queda convocat el primer debat de l'estat de la Nació Perica. Aquí el teniu, amb els següents intervinents per la part institucional, Xavier García Albiol, per la part econòmica, Gonzalo Bernardos, per la part esportiva, Joan Golobart. Aquest eh, serà doncs, un acte que farem a l'Eixample Teatre. Ja podeu anar a la web de l'Eixample Teatre a buscar les entrades totalment gratuïtes, totalment gratuïtes, i no només això, sinó que eh, des d'aquí podreu accedir a les entrades totalment gratuïtes, i eh, a més tindrem un petit obsequi, petit, modest, obsequi, per tots els que vingueu al primer debat de l'estat de la nació per tenim ganes de fer-ho doncs, eh, sovint, no cada mes, però sí doncs, eh, una miqueta cada, cada cert temps, amb personatges importants de l'afició espanyolista que puguin donar doncs, eh, resposta a les, a les interrogants que ara mateix el club. Doncs, eh, cap a on anem, qui volem ser quan siguem grans i quin és el futur del nostre club. Ho farem amb aquestes eh, personalitats que són reputades, però també vosaltres podreu dir la vostra, perquè si neu a la a la platea de l'Eixample Teatre, també també podreu intervenir, perquè sou el poble perico. No només parlen els VIPs, no només parlen els notables, també parlarà el poble perico i el poble perico, tots els que vingueu, podreu també d'aquesta manera, doncs, participar en el primer debat de l'estat de la nació perica i a veure exactament com està aquest poble perico que jo crec que últimament està bastant fins als trons. O sigui, és una bona oportunitat perquè tots plegats ens veiem, en parlem, estarà allà l'equip de la grada i des d'allà podrem fer un debat que espero que sigui molt xulo. Conto amb vosaltres perquè crec que és una cosa maca que ens trobem sense més excusa que parlar de l'espanyol i, evidentment, tot això també ho retransmetrem doncs, a les nostres a través de les nostres xarxes, sempre des de l'Eixample Teatre. Molt bé. Moment. Ojo. Break. Canvi, una vegada més, a la llista de convocats. Entra català. Ah. Ara hem passat una definitiva i entra, en aquest cas, José Català. Molt bé, perfecte. Eh, Jaime Vallespons, no toques més el que no sona o et vanejaré? T'aviso. porque ya te veo un poquito ya alteradito últimamente. Preocúpate del Mallorca, que está un poco renqueante. Eh, Tony Bermejo. Vengo muy contento hoy, Sánchez. La verdad es que eh, estuve en Andorra, como sabes, y recargué emocionalmente las pilas de una manera impresionante, porque sí que observé que realmente eh, hay, hay dos líneas que cada vez se separan más. Una parte es la afición, la animosidad, la gente, hostia... Eh, eh, ya hacía tiempo que no iba en desplazamiento, cómo saludaban, nos hablábamos, gente que no conocías, nos abrazábamos, las ganas que había de pasarlo bien. Esa es una realidad. Y la otra realidad es el club. El club cada vez va peor, pero que esta afición aguante con este ánimo y esta fuerza, estando como estamos, realmente me da esperanza y me da ilusión de que saldremos de, de esta como sea, pero saldremos. Perfecto, me gusta, me gusta este optimismo, malgrado eh, la cosa está como está. Senyor Alge al Berguedà, eh, amb vostè el dia 27, no? O no? Ja m'ho he apuntat a l'agenda, sí. Vale. Pots repetir l'hora? L'hora a les 9, que per cert, m'està dient Perico Boquerón que és molt tard, les 9, però ho explico. Ens deixen un teatre per la cara. Ens deixen un teatre perquè són pericos, perquè la gent de l'Eixample Teatre i en Borja Rabanal són pericos 100%. Ens ho deixen i a més tenen funcions. O sigui, quan s'acaba una de les funcions hi ha un temps per arreglar-ho tot, preparar-nos la sala i que vinguem nosaltres a parlar de l'espanyol. Eh, home, doncs és per això, no? Jo crec que ho hem d'agrair, des d'aquí ho fem, a l'Eixample Teatre, tota la seva col·laboració, ens posen tota la seva infraestructura. Per cert, que el dia 20 també tenen una, una edició de Perico que vola. Eh, o sigui que és un mes de desembre, un final de desembre molt perico. El dia 20 Perico que vola, el dia 27 nosaltres. O sigui que que l'Eixample Teatre, el teatre més perico de Barcelona que aquí l'ha coronat. Ferran Granells, no Ferran Vacacional. Ferran Granells, l'home... Granell. Granell. Granell, perdó. L'home que s'està pensant un. si m'acompanya o no m'acompanya el Ferrol. Vas a venir o no vas a venir? Bon dia, Francesc i, i família Perica. M'ho estic pensant per culpa teva. Jo, en principi, ja et vaig dir l'altre dia que, que bon viatge i que tornis amb els tres punts. O sigui que no vens. Però... No, o sigui, el problema és que he reservat hotel. Ah, has reservat hotel, no tinc, però, tinc, no tens vol. No tinc, realment, no tinc vol. I el vol, t'ho explicaré sincerament, m'esperaré a que acabi el partit avui. Bueno, vale. Escolta, vale. és que eh, em penso que, que també I... no pots anar amb el diàleg que crec que va en tren. Sí, el re, com si va en barca. Si és que més, no, no llegai, no llegai ni a Saragossa. Necessito... Jo pensava que ara va dir, m'esperaré a que me'l tregui la Marta. Sí. Bueno, això també. També, no? Jo és que estava esperant també, que digués això. L'última vegada em va, em va ajudar molt, si no, no, no vuelo. Eh? A veure, jo esperaré amb moltes ganes d'avui, ja tinc el pijama preparat, perquè cada vegada juguem més tard, però amb moltes ganes d'anar a l'estadi. Ganes, sí, però preocupació també. No acabo de veure, no acabo d'entendre el senyor Ramis, amb costa. costa. No acabes d'entendre sou partíceps tots d'aquesta percepció o no? Home, jo felicito el Ferran perquè l'única cosa que no... Si, si l'únic que no entens de l'espanyol és el Ramis, bueno, doncs ja, ja, ja té ni és mitja pas, feina feta, és, ja és un bueno, pas. És la cabeza més visible. Sí, Els ara... altres estan cagats, amagats, amagats i, i no diuen res. Jo no espero moltes res. ganes al partit d'aquesta nit. Tinc moltes ganes d'anar-hi i ja, ja ja, ja he hem quedat de debò, em ve molt de gust veure aquest partit, sobretot per treure'm el, el mal gust de boca que em va deixar el que vaig veure a Andorra, el que vaig veure, bueno, doncs el que estic veient des que va arribar Ramis, fent l'excepció del dia del, del Ells, que em sembla que junt amb el Corcon és l'únic que em guanya. no? Però això ja és ploure sobrebullat. Aquí haurem de trucar ràpidament a Umixoc que ens hi posi una miqueta de, de filar l'agulla perquè no... no, sí, entrar, no, abans, no, abans van altres, no. eh? Abans eh, sí? estan, fent cua, estan fent cua. Mm. Eh, l l el Txetxe i ja vindrà un mixó. No, no, que tots I a sobre, tot, eh, tots ens I bé. a no, sortegem oli, que m'estic pensant deixar de fer espanyol i fer un programa d'aquests de parlar d'oli i que vingui aquí la gent i tot això. La, perquè M'ho de... passo molt millor sí, home, que fent l'espanyol, que al final és com un mal de ventre i continu. La veritat sigui dit. -te. Això només amb un bon pa, amb molta molla, No tan, es un yo, yo, creo, yo, creo, yo creo que hay que intentar quitarle un poco de pasión porque luego, a ver, luego hay una cosa curiosa. Cuando tú criticas a Ramis, parece que es que quieras a Luis García. No, no, no lo he criticado. O, no, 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 digo tú, digo, tú, no, digo no, tú. no digo tú las personas. Porque sí, si eres de uno, es, no puede eh, ser de padre, otro. O eres de papá sí. o eres de mamá. No, yo, pienso Trincheras. Que, yo pienso que Luis García, sinceramente tuvo su oportunidad pero le faltó un poco de veteranía para, para consolidarse como entrenador y, apoyo. y y probablemente yo creo que el cese yo creo que está, estaba era razonable por cómo iba el equipo pero que Ramis no demostró nada o sea, De hecho, el, el, cuando uno cambia de entrenador es para cambiar una tendencia. La tendencia no, no solo se ha cambiado, sino que ha empeorado. Yo te decía, yo estuve detrás, detrás de Pacheco, bueno, detrás de la portería del Gol Sur, y me pareció estar viendo un tapiola a balón de oro. De hecho, casi iba a salir yo por los balones, porque al final aquello era un partido de segunda regional cuando en Andorra, yo hablé con gente de Andorra. Y la Andorra no tiene nada. ¿eh? Lo no, que, no, no. Lo, lo, el la afición de Andorra lo que decía es que el año pasado jugaba mucho mejor porque se le han quitado un par de chavales. La Andorra no tiene nada. Entonces, que Ramis salga a. a, a yo le diría a Ramis, si lo has, yo le diría a Ramis, ¿has pensado que ya veo que no? Que, que para, para <laughs> Parafraseando a que si tú sales con un equipo pequeño, te conviertes en un equipo pequeño. Porque es así. Bueno, esto es una cosa que vengo diciendo el primer día, pero la gente dice, ah, es que cargas contra no sé qué. Es objetivo. Yo, yo... pregunto. Cuando tú mentalmente ya preparas los partidos, pensando que te pueden hacer daño, cualquiera, no vulgarizas tu equipo y no lo conviertes en un equipo menor. ¿Y tanto? Y el jugador recibe este, este input. Eso es una cosa que yo creo que es así. Pero claro, después algo diría no, porque claro somos una quinta sagona, que entender la categoría. Bueno, eso es una, una, era, una manera de justificar lo injustificable. El español tiene una plantilla excelente, con tres o cuatro jugadores muy malos, que llevan años arrastrando las botas en el, en el equipo. Pero el resto, la, la plantilla, globalmente la plantilla que tiene, no me fastidies, que, que, el, que, todo lo, que tú tendrías a Ryduit delante, o Puedo delante o, o Aguado adelante, y estarías acojonado hablando claro. Perdona, muy malos pero son titulares bueno, con, y con, no tienen con, recambio con un rendimiento muy bajo. Sí, pero los sabíamos en verano y no hicimos nada. ¿Vale? Eso es, es así, yo creo que yo, yo, son dos jugadores que, que lastran mucho, pero eso, ese jugador que lastra tanto no jugó el sábado y el fallo fue lo mismo. Un, yo estaba delante porque lo ¿no lo vi. El, el delantero de la Andorra eh, hizo así que fue yo Pacheco casi la saca, pero solo y no estaba calero. O sea, entonces bueno, oye, tampoco estaba, ¿sabes qué decir que porque al final si no es uno es otro? Yo sinceramente creo que no hay que... Pero, bueno, sí, en tema de jugadores sí que hay que personalizar, en los dos que ya tenemos todos en mente, no hace falta repetir su nombre, pero amb el que le está pasando a l'Espanyol, potser no es tan de, de, de en una persona, si, si l'entrenador sí i tal, sino amb amb tot el que ens, eh, ens està passant a nivell d'entitat, de, a, a nivell de club no? que tot això es reflecteix després a la gespa perquè ara és Ramis amb un, amb un futbol tu ahir el denominaves a estar a la feta i Lluís García estava a la A, a, a Home, amb distància tipus, futbolística no? perquè és exactament això, eh? un és al nord i l'altre és al sud eh, a un li agradarà més un estil, a l'altre li agradarà l'altre però Lluís en... García Lluís García ha estat números, que, perdó, Ramis pitxos números que Luis García, Luis García eh a segona divisió té pitxos números que Vicente Moreno, Luis García a primera divisió tenia pitxos números que que Diego Martínez i Diego Martínez eh, a primera divisió tenia pitxos números que que Vicente Moreno. Per tant, anem anem cap, a, cap, a, cap avall, anem cap avall, però no només en el terreny de joc, sinó a nivell institucional. No em vull fotre passat com el dia, com el dimarts passat, que després al arribar a casa vaig, vaig revisar el programa, aviat si m'havia passat gaire o no, i vaig veure doncs, que a molta gent em deia que, que pongan la marxa fúnebre quan hable este cenizo, però que, Home, que d'alguna manera m'agradaria, m'agradaria eh, ja que som pericos i que, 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 som gent rebel i que som gent que, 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 que si alguna cosa ens ha distingit fins ara i ens ha aguantat i ens ha fet arribar on estem, perquè només ens podem aguantar pel caràcter rebel i per nedar fora de, per nedar fora de contracorrent, si ens treuen això ens ofegarem i ens venjaran els peixos grossos, que en tenim molts. Si perdem això, doncs apaga i vàmonos. Però... Per tant, jo penso, perdona Marta, acabo, que els pericos, jo sóc el primer, eh? ens omplim la boca demanant autocrítica de tothom. Autocrítica de l'entrenador, autocrítica dels del jugadors, sí, i autocrítica, autocrítica, però noi, l'autocrítica, demanar-li a l'afició, això ja estem tema tabú, quan l'Eglésia hemos estopat aquí, i demanar-li, escolta, voleu fer el favor de despertar, que esteu adormits, que esteu cantant tonteries durant el campo i que, i que que, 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 sí que és molt maco veure guanyar l'Espanyol, però que és l'obligació de l'Espanyol guanyar amb els partits que juga a casa contra segona, és l'obligació, que jo sóc el primer que aplaudeixo i aquesta nit em tornaré eh, amb tu boig, perquè ens tornem bojos els partits, Ferran, tu i jo, i saps després les tornades com com són, que sembla, allò sí que sembla un funeral, però, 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 també una, una referència que vull fer al francès al començament del programa, que et venia escoltant, dius, eh, és que aquesta nit, si tot el que no sigui un empat, tot el que no sigui una victòria, ha de ser motiu d'una bronca general i d'una repulsa general a la gestió de l'afició. La, de la de I amb això discrepo, Ferran, eh, Francesc, perquè crec que la repulsa ha de ser constant, contínua i a tots els partits es guanyi, es perdi o s'empati contra aquesta directiva que ens està enfonsant com institució, ens estem anant a la merda perquè tenim l'enemic a casa. I tot és conseqüència del que estan fotent ja. aquesta gent. Absolutament, absolutament tot. Ramis està aquí perquè, perquè l'ha portat Garagarza. Garagarza està aquí perquè cobra poc i perquè li van dir escolta tu, eh, tu baratito i a fer lo que te diga el jefe. Sí, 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 sí. sí. I, ja. i, estem, I estem portant gent cada vegada o sigui menys qualificada. hi ha jugadors que si haguessin rendit millor, Ramis no estaria aquí. I estem passant per alt i el problema sabem on el tenim i comencem amb la propietat. Però la situació en la que estem ara, en, hora, en, aquí, en el ahora, en en el futur més immediat, més pròxim, estem en mans d'aquests jugadors i ens sí. estan donant molts missatges, principalment l'entrenador. Ahí ens diu diu una cosa és el plan de partit i la otra és la energia i la motivació que se tiene que sentir a nivell col·lectiu <coughs> para això, que més... tot lo que trabajamos a nivell posicional tenga sentido. S'estan dient coses molt gruixudes. Ens estan dient que els jugadors no estan endollats. Ens estan dient que els jugadors no estan posant al peu, que és una cosa que estem veient. Però no estaven endollats amb Diego Martínez, no estaven endollats estem... amb, amb eh, Luis García, no estaven endollats amb, amb Ramis, no estan endollats com... mai. Però tan descarat com ara, el rendiment generalitzat que, que s'està... O sigui, és molt descarat, eh? El, jo torno a lo de l'altre dia, que quan vam fitxar Ramis sabíem el que fitxàvem, però de veritat algú es pensa que Ramis va voler plantejar aquell bunyol de partit per no dir-la més gorda l'altre dia a Andorra? Desesperat a la banqueta no el vaig veure. No, és, és que, que, crec és que, que és desesperat que... a la banqueta no el vaig veure. Jo crec que ell no vol aquell partit, però que no vol un partit, Marta, gaire diferent al que veu perquè a nivell da, eh, ah, però... perquè tu no pots queixar-te, Marta, si tu poses uns elements. Això és veritat. Acaben passant unes coses. Sí. Si tu li dues al teu equip que defenssi més enrere o, sí. o, o Però és equip... que no domines el pelotazo, no domines nada havia. Ah, bueno, llavors què però, fem? Però, però però Marta, sí, però torno a dir te eh, al final ell tenia eh, espai per corregir coses. La primera part va ser un desastre. Sí eh és així. D'acord. Només canvia un jugador per lesió. Però és que, que no l'altre toca al mig el partit anterior fa, també va ser un fa desastre, fa fa la fins al punt lectura, que va fer tres canvis fa la al descans. La... Bueno, són molts ca... desastres. Però però, però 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 escolta'm una cosa, Àngel, almenys el partit del Saragossa fa aquests canvis, és a dir, vol canviar la dinàmica de partit. Després passa una cosa que és la lesió de Calero, l'expulsió a sí, Calero, sí. que això torça els plans. Però és que l'altre dia veiem tots una primera part lamentable Y al cambio es que Surti y Ramón, o sea, un cambio natural, cambia para que Brian Olivar no está a fin. Mira, o sea, yo, yo es pensaba... una cosa que es yo veo muy diferente. Yo, eh? yo, yo, hoy pensaba, digo, hoy, hoy mi idea era realmente plantear un discurso, algo positivo, ¿no? Y ya me, ya me he enredado antes con, con Ramis, ¿no? Que no era mi intención. Mira, yo creo que cuando hay una situación difícil en la vida, esto lo sabemos, pasas una situación difícil, ¿no? Puedes hacer dos cosas, ¿no? Una, eh, resignarte y aceptarla, y disfrutar de esa situación, la que esté, por ejemplo. Tú puedes aceptar que el español uh, es un club mediocre y va a caer en la mediocridad para disfrutar de Andorra, la afición, el partido. Puedes hacerlo o o bien rebelarte, rebelarte y luchar contra eso. Luego hay que ver cómo, ¿no? Lo, lo que es tóxico realmente es estar permanentemente instalado en la queja y en el mal rollo y en el malestar porque eso no te lleva a ningún sitio. Y es, es evidente, cuando tú viste ves, ves las declaraciones de Mao o de, o de Garagarza o, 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 el, o el discurso enlatado de Chen que no lleva a ningún sitio. Entonces, yo creo que, personalmente, luego cada uno, cada uno, cada uno que lo quiera. Yo una de dos. O, o hay una. Un, buscamos un camino para, para que. para mover. y el camino hay que moverlo arriba. Y, pobre Ramis, ni Luis García, ni Calero, ni nadie. Eso es, es solo un síntoma del tumor que está instalado en el club. O vamos a, a estirpar el tumor de alguna manera legal y, y pacífica. O mejor que, lo, que nos adaptemos, porque lo que vemos, Yo lo que yo no puedo estar es cada semana. Eh, aquí pues rajando porque eso al final vale para sacar mala hostia está muy bien pero tampoco es nada constructivo no entonces yo creo que hay que hacer una reflexión mira es una manera esta, esta, esto una, una manera de empezar a hacer cosas es lo que habéis hecho este encuentro de pericos empezar sí. a pensar empezar a mover y tiene que moverse algo para cambiar las cosas si no de verdad si no somos capaces de mover nada mejor que nos relajemos y aceptemos que somos del Zaragoza y disfrutar lo que podamos porque lo, lo contrario es lo que tú decías Unas yo, yo os, os digo sinceramente ¿eh? acabó el partido de mala leche hasta que salí me tengo una caña con mi mujer me fui a cenar de la hostia, ceré muy bien, eh, me fui a dormir y el domingo fue otro día, porque es que si no te amargas y tampoco merece la pena. Tienes toda la razón, pero cuesta, cuesta, cuesta. Me ha preocupado lo que ha leído Marta de... Son si y ramis, ahí eh, son palabras eh? textuales de ramis. Bueno, eh, esto quiere decir que aquí si... Sí, lo que no te puedes, lo que no puede hacer Ramis es ponerse de culo con la plantilla, porque lo pagará él. Sí, pero ¿Lo no fue a echar de pelota oye, todos. Mira, una, los no, vivos, no, no. Eh. Luis García y Ramis son antíticos en más cosas. Uno juega defensivo, otro juega defensivo. Luis García defensa ultranza de la plantilla. Ramis responsable de la plantilla. Hay más cosas en que son absolutamente contrarios, pero mismo resultado. O sea, que es que al final... Uy, porque Luis García defendía la plantilla y, y tampoco al pobre chaval le fue demasiado bien. Quiero decir que a veces es que, bueno, él tiene su manera de hacer las cosas y tiene que ser fiel a su manera de hacer las cosas. Otra cuestión es que la inteligencia de la gente del mundo del fútbol está sobrevalorada. Porque al final ellos o sea, tienen una sensación, como estar en el medio del foco, bueno, que han inventado la rueda. Y al final, a Ramis, igual que a Luis García, igual que a, a igual que a Mao, se les ven las costuras cuando opinan, ¿no? Entonces yo creo que Ramis puede acabar muriendo de la misma forma que Luis García, es no saber adaptarse a lo que tiene. Yo creo que en esta vida, desgraciadamente, para criticar hay mucha gente, para opinar ya hay menos gente, y para hacer casi nadie. Ya no hay casi nadie. Y lo que necesitamos en este club es hacer. Sí. Y que yo pienso que el problema lo tenemos ya no arriba de todo, sino en el, en el siguiente paso, que son la voz de su amo, yo entiendo que, que están que, acomodados. Que son, son lo mismo Ferran. Y con cariño, que, creo que... que Eh, no que Mau, que fer Mau i Coses, eh, Mau i lo mismo. Toni. Bueno. bueno. Sí. Bueno, no, són els que estan aquí. Però, mira, jo, jo almenys de, del Toni Alegre... Quantes vegades haguéssim defensar... escuchat este any a hablar a Mau i a Toni Alegre? Però jo, jo del, del Toni li puc defensar que és és, és, és com nosaltres, és perico, farà millor, farà pitjor, estarà més lligat, estarà més lligat. Igual que, per exemple, Sergio, Sergio Aguilar és un gran director de comunicació, però pot dir tot el que ell li agradaria dir? No, no ho pot escriure, no ho pot comunicar. Doncs pues marxes. Mm... o, eh, és no, molt no, la fàcil situació, dir, doncs pues marxes. La situació laboral és la que, però, claro. del mercat espanyol és la que és, i quan tens un, una bona posició en un lloc que t'agrada i que estimes l'empresa, doncs eh, és, és difícil marxar, no? Però al marge d'aquests altres que tu deies, que, de, que, deies que eh, Mao i Chen, que no sé, és, és el mateix, quina diferència hi ha? Mao no té, no, té, no té capacitat de dir bon dia sense consultar a Xina, aviam si plou o fa sol. No pot, no pot. No pot. Ell no treballa per l'espanyol. Treballa per Chen i en I aquest és el gran problema que té l'espanyol. No hi ha ningú que treballi per l'espanyol. No hi ha ningú que defensi l'espanyol. Per tant, per això és tan fàcil arbitrar l'espanyol. Per això és tan fàcil robar l'espanyol. Per això és tan fàcil fotre's amb l'espanyol. Ofendre, insultar l'espanyol, menys tenir-lo amb horaris, amb tot el que sigui. Per això és tan fàcil. Perquè qui ha d'anar a Madrid, qui ha d'anar a les Rozas, a la federació a dir, oiga, eh, ¿Qué pasa o a la liga? ¿Qué pasa con estos horarios, hombre? Que somos el club profesional español que jugamos más tarde. No es un nos es su opinión. Con todo eso, el sentimiento. ¿Qué? Pero del, ¿quién, quién va a ir? ¿Quién va a ser tiene, el interlocutor y, del y, español? El ¿Quién es? En, esa Erico, es la esperanza. Se acaba. No, no con yo, Esperanza se tòric. acabará. Con la que llevamos, Ferran... Porque es con lo que juega el señor Chen. Con la que llevamos... Mira, estos 20.000, 30.000 un tuntets, eh, como me van a renovar y me van a renovar, cada... haga lo que haga, pues que ya me va bien. Doncs això, Ferran, doncs exactament això vale. és el que... Deixaràs, volia dir, tu tu deixaràs, deixaràs tu... en cabè de ser soci? No! Eh, pues ja està. Oita, ho has dit, que no trobar les paraules. <laughs> volia dir exactament el que acabes de dir. Ens... Ja saben que renovarem, ja saben que la nostra fidelitat està per sobre de, de tot i amb això juguen. I amb això juguen. Toni. Llavors, com que no podem fotre fora perquè és un tema... Però és que això per, és el de sempre. Però vosaltres... No, però Accelerat. a mi, a mi em preocupa Correguit, que la, augmenta, la pilota Marca. aturada augmentat. sigui de Keidi Vare. A mi em preocupa que hi hagi jugadors que no estiguin mostrant el bon doncs rendiment. Doncs preocupa't per qui decideix que aquests em estiguin tirant la pilota aturada. Em preocupa que dos entrenadors i que em donen la sensació que vingui el mismíssimo Jurgen Klopp i això seguiria sent una casa de barrets. Això és doncs, el que em preocupa perquè és el doncs, més immediat. Doncs aleshores el, que el problema no està a la gespa, que facin aquesta bona gent serà el que ens portarà a primera o no. I això és el que em preocupa. L'altre, ho tinc... Re... Però si o sigui, acabes de dir que encara que vingui, que, que vingui Jurgen Klopp no, això no canviarà? Perquè si no que... en que, volen. Si és aquest el problema. Perquè no en volen. Per Perquè tant, Perquè el coses bones no és... que havíem aconseguit el dia de l'Elche, sí, i no em digueu ara, oh, clar, és que era l'Elche... No, aquells dos partits vam aconseguir una cosa que no s'estava fent, que era anticipar-se, guanyar duels, millorar en la pressió. O sigui, vam, vam adquirir certs rols que això és el que t'acosta ser un equip més competitiu. I això ens ha durat dos punyeteros partits. A mi això és el que em preocupa. Que què hem de fer? Que i és que no els aplaudim prou, aquesta bona no. gent, perquè jo, estiguin jo, motivats. Jo... Què, pebrots, em perdó, hem de fer perquè siguin capaços d'enllaçar quatre punyeteros partits sent competitius? què està passant? Evidentment, és segona divisió, aquí tothom competeix, qualsevol pot guanyar tothom, però si el pitjor rival som nosaltres, Total. i això és el que a mi em preocupa això i em posa que nerviosa, que allà més d'un li hauria d'estar caient la cara de vergonya, perquè no sé si és que són uns despreocupats, si és que no saben quin nascut estan defensant o què està passant, però realment és Marta, molt Marta, greu mira, Marta. la imatge que està donant l'Espanyol per aquests camps noms de Déu. És molt preocupant. Més enllà sí, de, de la proposta que tingui el míster i d'altres coses. No, però hi ha, no. hi ha coses Marta, Marta, te, te, que se'ls pressuposen Marta, no ho estan complint. Marta, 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 te lo compro. Però, lo compro que, però, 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 per pensa, una cosa, pensa una cosa. Alguien s'ha pensat en fer un estudi de clima laboral? Parece una tontería, pero no lo es, porque la, la situación que hay es de una gente Pero que acabamos que, que de fichar que a una psicóloga. que tiene un treball, a veure, a veure. Que tiene un treball no que no, ya, que Jo jo no queixes, pero ja vols que fem, Marta? Quina és la solució? Bueno, pues jo No, no, és que a veure, l'anàlisi és que és que els tal, pero pregunto. Ja què fem a fer al final? Pues al final tot això, tu no pots canviar a 25 jugadors. No no, clar. No? Eh, amb la qual cosa, eh, perquè aquests jugadors arribin a aquest estat que tu segons tu és de Sant i què tal, que jo et dic que no passen de tot, perquè els jugadors, jo, la cara que tenen no és de passar de tot. Sí, és d'impotència. És d'impotència pot... o de no saber... O de rabia, o de no, sé, o de per no on tirar. O que no lo saben dirigir. Llavors, jo pregunto, què hem de fer amb aquests jugadors? Actuar sobre els 25 jugadors? No podem actuar. No. Eh, canviar un altre cop l'entrenador? Mm, bueno, ja no. ja sabem on ens Ja portarà Llavors, a portar un pitjor. Al final, al final heu d'entendre que pot l'anàlisi sobre els jugadors pot ser més o menys el que tu dius. anem a posar què és, però per arribar a aquesta qüestió han hagut de passar moltes coses. Uh -huh. Que l'entitat està desgovernada. Obvi. Que eh la direcció esportiva té uns criteris, uns valors que de moment els jugadors també els veuen. Posats per una, sí. posat per una sí. que posat Per posat per una directiva... Desorientada. Que, sí, que l'entrenador eh, que, que acaba d'arribar, eh, doncs al final eh, també té les aptituds que té i té la manera de fer que té, és a dir... Sí. I així si al final eh, ho volem carregar tots som els futbolistes, em sembla molt bé, però els futbolistes al final, com no els podem canviar, han de ser els que ens pugin de primera sí. divisió. Sí. Amb la qual cosa, ir con un palo a pegarles, no, yo, pero yo, no arregla nada yo, yo sinceramente no arregla las yo, sinceramente yo, ¿Te yo, ¿Yo no, no que... os aplaudí un análisis fuera un análisis de, de clima, laboral. clima laboral quiénes, laboral, ¿quiénes lo lo son quiénes son los líderes la... hay líderes que tienen del grupo quién es el tóxico claro. que contamina porque en cualquier en cualquier grupo humano si no es tóxico, contamina claro. quiénes son las personas que no están riendo pues, a su nivel porque el grupo los está absorbiendo uh -huh. realmente el, el director deportivo eh, tal está teniendo un comportamiento okay. motivante yo creo es un, un análisis grupal hay un análisis grupal profesional con el dinero que se gastan yo no sé si la persona que han fichato es buena o no és es en este sentido, pero yo creo que per a mi és el punto clave. Esto es lo que vamos a hablar. Primero vamos a hablar hui molt malament de temps, perquè us he deixat fer perquè no us volia tallar, però clar, jo tinc que parlar del meu i lo meu és Luxinells, claro. perquè tu ara potser t'inquies, bueno, lo mejor Luxinells, lo meu és el Cheche, meu... tinc moltes coses a dir. Però eh Luxinells Beauty Bar, que doncs com tu saps, és un lloc perfecte perquè tu trobis el regalet que necessites el regalet, aquell que al final no és una cosa material, sinó que és millor encara perquè és una experiència i un moment perquè la persona a la qual tu regales estigui tranquil·la i estigui doncs, eh, preocupada de si mateixa i pugui dedicar-se moments a ella mateixa. Potser per la teva dona, potser per la teva filla, potser per la teva mare, pot ser per qui tu vulguis o per tu mateix, perquè mira quina camilla tan xula per regalar-te a tu mateix un massatge meravellós com els que fan a Luxinells, que saps que té aquestes quatre ubicacions, una de les quals no te les puc dir perquè el Ferran m'ha posat una ampolla davant, però bueno, ja t'ho dic, és Bisbe Sevilla, ja ho sé, Ferran, Montaner 511, Sente Amèlia 53, Capdet 46, i el telèfon que és el 628 661 727. I l'oxinells.es, per molt que Ferran vulgui tapar-me l'adreça web, me la sé de memòria. L'oxinells.es. Vale. Jo he estat avui. Llavors, <coughs> espera, espera un moment. Molt parem, bé. Parem, I... perquè bueno, jo no vull seguir la, el fil i parlant de per bé, que avui m'agradaria que parléssim de futbol. Eh? <laughs> Però el que acabes de dir, a veure, aquesta empresa tiene unos treballadors Vamos a hacerlo en el símil laboral que tu decías antes, Tony. Estos trabajadores, a algunos les falta aptitud porque ha demostrado que han bajado a segunda división otros no tienen aptitud por, o tienen una aptitud de segunda porque m'agradaria que fessin una anàlisi important Quants jugadors de la plantilla de l'Espanyol han baixat a segona una, dues vegades i també en altres clubs i veureu que la majoria tenen passos per segona divisió i no en aquest cas tan reeixits, alguns sí, altres no i, la, i els més bons no s'han consolidat mai a un equip de primera divisió. Per exemple, Puado. Puado, a primera divisió, ha estat un jugador que era una mica de sabador per la majoria de la, de la gent de l'Espanyol. I és el millor o un dels millors jugadors que tenim. Llavors, si vosaltres analitzeu la plantilla, com l'anàlisi, la, l'analitzau que deia aquell home, tindria que haver analitzau que hi havia jugadors que eren molt justos, perquè alguns defenses, per exemple, són molt justos, i altres no eren tan bo com pensàvem. Aquí ja hi ha el primer problema. I després, que molts jugadors estan una mica acomodats, com es veu després quan aquests jugadors van a altres clubs. Per què? Perquè cobren molt bé. Molt bé per rendiment que donen. Però esto és es el grup humà que tu tienes. Luego vamos hacia más arriba, que és l'entrenador. Què has portat? Has portat un entrenador que té unes receptes conservadores, Porque acá, que estas reservas aceptas conservadoras, ella conseguí al el millón que afecta al fútbol profesional, que es dos playoffs. Tú no has portado un entrenador de primera tú Tú una primera y dos cops le has, has, has dado una a a un entrenador que no había estado a primera división. Bueno, de afect, Luis sí había estado a primera división, pero bajando a segunda. ¿Vale? Es decir, estamos en un primer escalón. Vosotros habéis ido directamente a matar a los jugadores. Yo os digo, jugadores que algunos no valen. Otros no llegan y otros están acomodados. Esta es la plantilla del español. Segundo, el capataz que hemos puesto por segunda vez es un señor conservador porque está persuadido que él, la manera de conseguir pujar ya la es una mol concreta y es lo que cree, ¿eh? no lo podemos causar. Después vamos para arriba. ¿Qué hemos buscado al director deportivo de Eibar, un equipo que estuvo siete temporadas en primera con dos descensos? El primer, su primera temporada en primera y su última temporada en primera son dos descensos y que Don el director deportivo de Leibar y ahora está como director deportivo de la española es Adí. Maya está toda una equipa, que la española. ¿De acuerdo? Y después vamos más arriba. Al señor Mao, que es un señor que es la correa de transmisión de Chen, y al señor Chen Janssen que está a 10.000 kilómetros y todo es Adí. Podem matar els jugadors, Marta, que molts d'ells haurien de fer coses que no fan. Però heu d'entendre que tot és... Us he fet la piràmide invertida, començant per la base i anant fins a dalt. I Però des de dalt a baix, l'Espanyol avui dia és el club que és per alguna cosa. No és perquè Calero falli una pelota o el otro no sé què mm. i el dia siguiente i tal. L'Espanyol és el club que és perquè a poc a poc s'ha anat degradant i s'ha anat mediocritzant, no sé si aquesta paraula existeix, però convertint-se van... okay, en un club tu, tu, has preguntat, Francesc, sí. què se puede hacer? Yo creo que se puede incidir en la plantilla. Yo he visto... que Yo que un jugador... El fútbol es, es muy de sensaciones, es, un, es una profesión muy de sensaciones. O sea, sentirte uh -huh. bien o sentirte regular es meter es que Bradway tira tira fuera un balón eh, que estaba solo la primera parte o meterlo, ¿no? Yo creo que a un juego se le puede hablar, se le puede hacer entender cosas, se le puede, se le puede preguntar cómo se siente. Yo siento que, que la gente... ¡Oh! Coj los cojones funcionaban en la época de Camacho, cuando había jugadores y con entrenadores que tenían mucho carácter y que albutinaban ese liderazgo. Hoy en día las cosas para mí no, no es como yo las entiendo. Yo creo que se debería hacer un análisis realmente qué está pasando en ese grupo individual y colectivo. El, el español tendría que contratar una empresa especializada en, clima, en análisis de clima laboral, grupal y hacer un análisis y aplicar, aplicar una solución y lo que pasa es que yo creo que bueno que a veces el fútbol pues bueno no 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 entiende ese tipo de situaciones y lo que entiende es los cojones no sé qué tal yo estoy contigo los jugadores sufren Sufren porque a nadie le gusta hacer mal su trabajo y a nadie le gusta. Y yo los vi. Pero yo no te digo que, en, que, Andorra, que sean indolentes y que no sufran. Marta, en Andorra no fueron a saludar pero. a la atención porque estaban acojonados. No, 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 no. no, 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 yo no, me dio no. Cuidado con no, eso, no, no. Sensación. Ponte no, no. todos los finales del partido de esta temporada pero, pero, a ver si encuentras alguna que se ya un tema Porque miraron, miraron para escuteo, allí. ¿eh? Ya un tema que yo he preguntado oficialmente al club. Y yo. Porque corre una información según la cual. l'Espanyol, des de seguretat, ha desaconsellat als futbolistes no, no? que vagin a apropar-se a l'afició. A mi m'agradaria saber si això és veritat. He preguntat i de moment no tinc resposta. Podries preguntar també si és indicacions de Garagarza? No crec, perquè Garagarza al primer partit van allà a fer de pacificador davant de l'afició la sí, i es va trobar amb el que es va trobar i va baixar el vestidor i, uh, no sé què, i també va entrar, em sembla segons em va semblar entendre amb una pregunta que va fer José T va entrar amb un vestidor del, del futbol base i em sembla que li agrada ser molt intervencionista no, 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 no ho critico és, un, és una particularitat de la, seva, de la seva personalitat de la seva manera de ser Eh, no será crédito y en menos allí porque lo único que vais a recibir son, son insultos y merecidos no, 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 y, no, no, y si empezáis recibiendo vosotros acabará recibiendo yo no digo tener la no razón sé. Marta pero tú, tú qué sensación no lo digo tener, yo, yo digo mi percepción igual estoy equivocado yo es la percepción que me dio en directo pero tú por qué crees que no que no van aparte a, a que puede ser una consigna por qué crees que no van a lograr la afición lo, lo pregunto de otra manera absolutamente porque ¿Por no, ha dicho que no vaya yo entiendo que debe haber una consigna claro, porque vale. de lo contrario me parecería no pa pero, vale. me parecería una falta de respeto Hacia. Eh, es. Estamos delante eh, estamos ante una temporada en la que los desplazamientos están siendo masivos sí, sí. cada fin de semana. O sea, si no es una consigna que estén recibiendo. Eh, es incomprensible. Eh, bueno, es incomprensible y sería más armamento para ir contra esta gente. Y yo no digo que me a matar a los jugadores, porque compro la radiografía de esta pirámide que no has pirámide Francesc, Fed francés. Sí, es que... Pero. No però tinc la sensació que el nivell d'exigència cada vegada és més baix francès no i, que, que, i, que aquest, i que aquesta gent són els que immediatament poden posar-hi remei més aviat. O sigui, dintre de tota aquesta piràmide, per exemple, per solucionar les carències que tenim, hem d'esperar al mercat d'hivern que Garagarza pugui fitxar alguna cosa. Sí. I veurem què porta. O sigui, però oh, el que és immediat, el que pot ser aquesta nit i no a partir de l'1 de gener, està en els, no en mans, els peus d'aquesta gent. I aquí és on vaig jo no dic que els matem ni querem escridassar-los, però penso penso que de vegades som massa benevolents i estem en mans d'aquesta bona gent. Evidentment, tot parteix des de dalt i tothom té la seva quota de responsabilitat, però tinc la sensació que estan agafant un estatus, que estem agafant uns, uns miraments, que estem arribant al punt de dir, no, és es que ara ja no és com abans, espíritu huevos, ah, no, ara hem que ser muy mirats, és com la criança de fills, que ara hem que leer llibres per saber com educar a nostres hijos, no, no educar Uy, en los gritos no, no, sé mucho... què. No, no, però escolta'm, però estem sí, en una no, situació igual. No estem pujant als altars a, a aquesta bona gent i estem en un punt que no sabem com els hem de Ma, tractar. Marta, si necessiten un poli bueno o un poli malo. O si sea, alguien que los proteja en la sala Marta, de prensa Marta, y no cargue Marta, contra si, ellos. Si eso es lo que has entendido de lo que yo te he dicho... No, no, no tú no. Hablo no. en yo, lo, general. Yo lo que digo es que... Pujarnos en una bombolla que, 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 que facin lo que vulguin. Que, que, que Igual bombolla. que los hijos cuando hacen algo mal, lo, que, lo importante es entenderlo porque lo han hecho mal. Uh -huh. Y aplicarás si es un claro. o otra cosa. Creo que antes de hacer algo hay que entender la situación y yo creo que el grito por, o, o, la, o digamos el maltrato verbal por definición eh, no. Eh, no funciona porque sí uh -huh. y creo que caemos demasiado fácil en cobran mucha pasta sí. y nosotros sufrimos creo que creo que es una solución fácil y que, que obtiene el aplauso de una determinada parte parte de, de, de los oficinados, pero que yo creo que no es la solución. La solución es analizar qué pasa. Realmente qué pasa en ese vestuario, qué pasa en ese grupo, porque lo que pasa en el club ya lo sabemos. A lo, uh -huh. ¿Cómo lo que pasa en el club, que muy bien lo ha dicho francés está influyendo en ese grupo? Y, y yo, para mí, fíjate, mira, cuando subimos la, la, aquella famosa vez que teníamos 13 puntos, sí. fue porque de la Peña, Tamudo y creo que también Luis García dijeron, vamos a subir. Sí. Aparte que eran, eran sí. tres sí. extraordinarios jugadores, sí. pero no jugaban solos, ¿eh? Había otros también alrededor que no, que no, ni, no, no, le, no le llegan ni le han zapatos. Pero esos tres tíos dijeron, esos tres tíos lideraron, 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 el, lideraron el, el, el equipo y, subí, y y nos salvamos. Eso es lo que no hay en este club. No yo no lo veo en el Eso equipo. Por mucho que diga este central, no me acuerdo, el uruguayo, ¿cómo se llama? Cabrera. Cabrera. Que hay líderes, yo creo que en este equipo no hay gente que tire del grupo dentro del cabo. Porque la, la alineación que sacó el español en Andorra era suficientemente buena para ganar de manera cómoda. Bueno, espera, estamos ya dando un poco de la vuelta a la tortilla. Això em recorda que encara no he parlat del xetxe i és molt important ai, que parli ai, del cheche. Hombre, te puedes comer una tortilla o te puedes ir al xetxe. <laughs> sí. Jo, si tingués de... Vaja, si tingués que decidir-ho, ho tindria molt clar perquè sé que el cheche és un paradís de la gastronomia i, i, escolta'm, són les dues de la tarda, jo ja començo a tenir una gana que em moro i penso que guay que seria, ara, en comptes d'anar al bar de la tontonada, que sempre vaig, poder anar al cheche i que em regaleixin doncs, un somni, que és el somni del Pedro Moya de que tu puguis venir allà, siguis un comensal, puguis estar perfectament atès, puguis estar educadament, eh, doncs, eh, que et portin a la teva taula, que et tractin amb aquella amabilitat i després que et preparin aquelles viandes que aquest orfebre de la gastronomia prepara. El Pedro Moya, espectacular, xetxe restaurant. Pots portar a la teva parella, quedaràs superbé, però també, per què no, amb el teu client. O també, dones amb els teus amics, una jornada al xetxe, és un somni compartit meravellós perquè el Cheche cuina somnis a la vora del mar. Cheche restaurant a Castelldefels, no us ho perdeu. Eh, eh, bueno, me quedan dos, eh? Bueno, tres. Voy bastante bien, són las dos, no, voy mal. Eh, vaig a fer dos coses. La primera d'elles que vaig a fer és obrir el telèfon perquè vull que preguntem coses del Burgos a dos subscriptors que quan truquin i parlin, o sigui, vull dos trucades, dos només. D'acord? Els hi regalaré una ampolla de Xave, que és or líquid. Un ori d'oliva verge extra, que a més és de Jaén, que a més està presentadet superbonic, que fa una mica de, de cosa, doncs, ficar-lo a la cuina i tot, perquè sembla que sigui una autèntica joia. I aquest també tindrà premi, l'altre, doncs perquè tindrà aquesta ampolleta més petita, doncs, de Xave, un crec que era picual, aquest és varietat picual, i aquest no recordo exactament què era, però ho he explicat abans, doncs eh, però en qualsevol cas... Aquest és multivarietal, exacte. A mi m'és igual, perquè tots els dos estan boníssims. Eh, de seguida que truqueu, el Barrantes m'avisarà. I fem una cosa, jo us, eh, fem part... eh, us faig partíceps de la persona que truqui. Eh, ajudem a fer una pregunta sobre el Burgos. ¿En qué posición jugaba? ¿Te digo ahora o no? No, espera, primero ah, vale. que llamen. El que empiezan a buscar ya por internet. Ya están ¿no? Están trucando, vale. Com se si nota, punyeteros, que queréis coses, eh? que us la regale. Home, <laughs> tu saps el que val una ampolla de... És es que estàs regalant sí, molta qualitat, sí, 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 eh, avui. Sí, sí. O aquesta, t'has estirat, eh, dia. Aquesta ampolla val molts dinerets, eh, el doble que l'oli habitual, o sigui, que, perquè imagineu, i aquesta petiteta, doncs, és més barata per esmorzar. obre -la, això. Sí, això. <coughs> obre-la, obre-la. Ah, aquí ja tenim. Hola, què tal? Hola, què tal? Ostres. és, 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 Hola. Hola, hola. Eh, com et dius? Me llamo Iván, me llamo Flo. Hola, Flo, hostia, sí que llamaste el otro día ya Oye, Iván, eres sí. sub, ¿no? Me dijiste que era sub Sí, Pericori23 Pericori23, Pericori. vale, Pericori, guay Muy bien, eh, ¿Y ¿tenemos una otra trucada también a la hora? Ah, no, que no tenemos una otra trucada ¿Cómo Entonces, pe, eh, Pericori, espérate un poquito porque necesito que tengas un contrincante, ¿vale? Necesito que tengas vale. un contrincante Ah, ¿que, que no tenemos esa posibilidad Sí, tenemos Sí. Ah, por ahora no, que tenemos un problema en la centralita y no puede ser Oh. No podemos hacer dos a la vez. Ah, Barrantes. Ya no. Encho, ah, es que está haciendo una esto me está escuchando la gente. Por eso. Sí, pero no pasa nada. Ah, ¿no, no, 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 no se puede. Tenemos esta llamada pillada. Y la, siguiente, o sea, la otra línea que tenemos, uh, si se pilla, no escucha nada y se cuelga al toque. Oh, entonces, estamos viendo al toque, ya la Esto al toque arreglarlo. es muy moderno. Vale, tenemos este problema en la central. Bueno, pues entonces, ¿qué? Pues le hice imprimir preguntas a Men. Y, y ¿quién ha mes. Mes, el, mes el, ¿El que la cierte antes o...? Claro. Bueno, como queráis. Oh. Venga, va. Es que claro, entonces ahora deberíamos haber, eh, haber regalado entonces al primero que llame, la grande y al otro la pequeña, ¿no? Claro. Siempre que nos parece bien. Te parece bien, ¿no? <laughs> Puñetero, te, ¿Te parece, parece bien, ¿no? Vale, venga, venga, perfecto. Bueno, no, voy a hacer una cosa, te dejo escoger entre la grande y la pequeña, a lo mejor eres un tío... Pero primero tienes que aceptar. Home, però són diferents, eh? Vale, va, eh, teniu alguna pregunta, pues, a vosaltres? Jo tinc Al... alguna, però alguna, vosaltres mismos. Eh? El pot petit i a la bona confitura. Sí. No, no. Sempre. Ferran. Ah, no tens, no tens, ets aquesta la teva aportació, Ferran. Pregunta. Vale. Vermejo, tu yo, la tienes. Jo diria, Venga, va, solo, solo me acuerdo un jugador del Burgos. A ver, me gustaría saber, que, si sabe, en qué posición y en qué temporadas jugó en el Burgos Gorospe. Hombre, pero esto es muy difícil. Lo eh. que es que Gorospe era biciclista. Eh, sí. biciclista. A ver, te voy a hacer una pregunta del Burgos de hoy, de today, ¿vale? Venga. El Burgos, no te voy a hacer nada de, de, de resultados ni nada, te lo voy a hacer de del, del escudo del Burgos. ¿Ah? Vale. ¿Qué tiene el escudo del Burgos en su interior? A ver, ¿Tiqui, tiqui, tiqui, tiqui. es así. Es así, como ¿no? Como un... ¿eh? ¿Qué tiene? Va. Blanco negro. Sí, pero sí. ¿qué es? ¿Qué es eso? Una morcilla. No, no es una morcilla. Como, como. Así triangular. Así triangular. Pero ¿qué elemento tiene bueno, dentro? Venga hombre, que es Una pelota pero... puede ser. Bueno, tiene una pelota y lo otro qué es? Así, lo típico bandera triangular. Bueno, claro, es una cosa que se entregaban en los equipos antes cuando comenzaban los partidos. Ay, no sé cómo se llama. Pues ya lo has dicho. Pero sí, pero sí que sé. Has dicho bandera. bandera. ¿Pero qué es? Sí. ¿El diminutivo? Banderilla. No, bueno, banderilla sí, sí, sí. es lo que te comes en el bar, tío. Banderín, banderín Banderín, banderín. Venga, va, banderín. Ah, venga. vale. eso lo quiero regalar. Mira, si el pasapalabra que... no veas. Siempre Hombre, pues toca. si te llevo a poner el pasapalabra, que el rosco no lo pasas, ¿eh? Venga, va. No ¿Cuál vas, quieres? ¿El grande no o el pequeño? Vas, no. Va, ¿quieres el grande o el pequeño? Hombre. Ves. Venga, voy a elegir. Mira, voy a, voy a elegir. Como soy honesto conmigo mismo y he dicho banderilla, primero elijo el pequeño. No, hombre, no, No es azoto. Bueno, vale, tú mismo. Qué buena persona. Eh, perfecto. Oye, el, este es Picual y la otra es una variedad de eh, multi, multivarietal. ¿Qué te iba a decir? Va, diga algo ya que estás aquí, ya que estás hablando. ¿Vas a ir al campo hoy o no? Sí, claro que voy a ir para ¿Y? tener el, el descuento. Porque hará mucho frío. Buena. Estoy convencido de que ganamos. Estoy convencido de que subimos. Tenemos la mejor plantilla y ya está. Y vamos a subir. Palante. Vamos Un... a subir. Perfecto. Todos Flo. juntos, en comunión. Así me gusta. Juntos como hermanos miembros de una iglesia. Oye, eh, ven a buscarla. Vale, tienes que venir aquí a ¿Cuándo? Gran Vía 645 cuando quieras, cuando quieras un día. hombre No vengas quiera. para San Esteba que estaremos haciendo los canelones. Pero bueno, si vienes, pues llamas antes, luego lo hablamos, ya te conocemos el teléfono y lo, y lo acabamos de cerrar, ¿vale? Vale. Venga, Flo, gracias, tío. Gracias. Grande la grana, adiós. <laughs> grande tú, grande tú. Va, que tenéis más trucadas Venga, va. Me lo he puesto fácil, eh. Te tengo que poner también. fácil. Ets benevolent, has de ser, sí. Jo ja la tinc. Oye, has visto que es está en chino, chino, chino también, ¿no? ¿La... Es que no. la... de Gorospe... Es que exportan no. a todo mucho. el mundo. Está aquí, Gorospe. Es Gorospe y la, la por... guía. Sí, sí, corría... Estaban en el Reynolds. Era un portero. En el un... Reynolds, <ríeixen> sí, en el <ríeixen> Reynolds. Corría <ríeixen> los dos la Vuelta a España. No, no, pero está en eh, chino, está A chino. ver, Kitanin, eh, va. Hola, ¿qué tal? Espera, que Barrantes ha olvidado de ti. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo te dius? Hola, buena tarde. Buena tarde, he suscrito de la grada, compañero. Eh, Sí, Perico Ospi. Sí. Perico Ospi, gran de Perico Ospi, molt bé. Escolta, tio, t'han deixat l'ampolla gran, o sigui, no t'ho queixis, no et queixis, perquè li has de... Però, Però l'ha de guanyar. Però l'has de guanyar. Jo... Vale, vale. A veure, a veure què te pregunten, perquè tenen molt mala vale. intenció vale. aquí no, les persones. Jo en tinc una. Vargadà, vinga, vale. <coughs> molt fàcil, eh, fàcil. Eh? L'any passat es va posar de moda un porter que va... que va... estar no sé quants partits sense encaixar cap Correcte. Cosa. Saps el nom d'aquest porter? Però de quina categoria? L'any passat de burros, del Burgos estava de segur porter del Burgos, dius? Sí. sí. Va guanyar, es va fer famós perquè que no, encaixava, que nit, eh? no encaixava cap gol. Això no li volia ah, dir perquè no miri. Perquè... El, el Caro. El... el caro i el Barato. Eh, sí, I, tenia, senyor. I tenia un sobrenom. Va, el sobrenom te'l saps o no? Eh, el... S'assemblava com el tigre que tenia eh, José Luis de Brique. Corrupipi. No, Churripi. Cur churripi. Churripi. <ríe> <ríe> no, clar, clar, una bueno, que tens bo que tens així. Sí, aquest... És... <laughs> Però el Joan, el Joan nostre és millor, eh? <laughs> bueno, Bren, segur. Perico Ospi, ja has guanyat sí. l'ampolleta gran, el Premi Gordo, eh? Bueno, Bueno, pues gracias tú, escolta. Es, escolta, has de venir a buscar-lo, també. No vindràs que jo et faci tampoc la, les torradetes a casa teva, no? No, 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 ja, ja, passarem a base de divendres a, a saludar-vos per allà. I el debat del poble perico també t'has d'apuntar, eh? Al debat, si ho he escoltat abans, ho, ho, feu a, bueno, ho feu per subs i, i t'has apuntat, no? no, no A, a, a sí. Per subs, eh, en principi, si amb subs no arribem perquè els subs no poden, doncs els no subs també però important sí, sí. que aneu a l'Eixample Teatre, a la web de l'Eixample Teatre, que allà estan les entrades a la venda, ah, que hi hagi... A la web. Gent... perfecte. A la venda no, que són gratis, eh? O sigui, allà sí. estan les entrades perquè... Ho tenim aquí el xat, ten... fixat. Ah. ah, sí, sí, sí. O sigui, bé. si mireu on escriu tothom el xat, a dalt fica xat fijado, i si cliqueu a sobre, allà teniu l'enllaç per anar a agafar aquestes entrades a l'Eixample Teatre pues escolta, hem de, sí. hem de millorar el, el perico que vola i, i, a, i els de Sant Joan d'Espier. Eh? Ja, hem de escolta, ser 61, 61, no. 61 com a, mi, 60 més 1, eh? Com a mínim, eh? No, jo crec que serem més. Eh, no hi ha però, rivalitat, però, però sisplau. Però el perico que vola tenen altre rotllo, allà riuen, ves que nosaltres, que parlarem de l'espanyol, del fordut de l'espanyol, no acabem plorant. Però bueno, en qualsevol cas, allà hi serem per riure, per plorar pel que faci falta. Gràcies, Perfecte. amic. Perico, hospi. Una abraçada. Ens veiem. Adéu. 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 Bueno, tu, puja'm ya hemos regalado el aceitico, tú. Sí, és una feina que... Que reguen pan usos. i jamón... I... Ui, tant! Què passa? Però pan de ser bueno, sí, sí, sí. eh? De massa madre, fermentat... Eh? Per sucar. Ah, tenim a Sebas Herrera. Tenim a Sebas Herrera. Doncs vinga, va, anem a parlar del, del, del Burgos perquè... perquè hay que sentar-se un poquito que esta tarde hay partido. Sebas, què passa, tio? Com estàs? Què tal? Bon dia, francès. Molt bé. bé. Escolta'm una cosa. El Burgos, quin fred. Escolta, no, abans de res, a quina temperatura estàs allà a les Palmes? ara mateix, bueno, ara mateix en aquests dies 17 graus, 18 graus. Hòstia, per pesat. això pas canalis és, molt fred, eh? Per això t'ho dic, perquè, escolta, aquí aquesta nit es veu que hem llegir que estem a 5, no? A 5 graus, o sigui, del fred que passarem. I sobre veus al Burgos... Jo estaré a 5 sota 0. 2. Bueno, he, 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 jugat, he, jugat, al Burgos, eh, Francesc? Ah, és veritat, que tu vas jugar al Burgos. Però no era este Burgos, era l'altre Burgos, eh? Era l'altre Burgos. Crec que van canviar de... Sí, exacte. ¿No? cuando yo estaba vestíamos era Real el Burgos, era Real Burgos. Era vestíamos Real Burgos. con camiseta, camiseta roja y pantalón blanco, sí, estuve oh. un año ahí con, el fam con los famosos del de Duayen, Borenberg, Perger sí, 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 ostras, sí, sí, ¿eh? sí, sí. ¿Tronquito, ahí, ¿Tronquito Magdaleno estaba? o Ancara no <laughs> no, no, no ojo, de Tronquito no, eh, no, estaba, ¿cómo se llamaba el rumano delantero de centro? internacional con Rumanía hostia, sí, ¿cómo se llamaba ese tío? Yo no, no me sale el nombre ahora es verdad, es verdad. Ya, ya He jugado con tantos que no me acuerdo ya. Espera, espera, te lo buscaré, Shh, te lo buscaré, te lo buscaré. No Muy bien. Eh, Bueno, y este Burgos, a qué Burgos cabe? Eh, explícame una miqueta, cómo veos. Bueno, sobre todo eh, con, la, con la con la entrada de de volo, pues bueno, está aprovechando un poco el, el juego del pasado y y, y aprovechando o el, el, mejorando lo presente, ¿no? Eh, Creo que ha vuelto a coger esa solidez defensiva que, que tuvo el año pasado en las primeras jornadas. En eh, las primeras 9 8 jornadas eh, era el equipo con menos goles encajados, con tres o 4 goles. Y bueno, ahora lleva tres pues, o cuatro partidos que prácticamente no, no le están marcando goles. Eh, lo fuerte de este equipo eh, es el, el bloque en sí. Eh, no es que tenga grandes individualidades o alguien que te pueda eh, decidir el partido. Creo que es el bloque y la solidaridad que tienen y cómo se ayudan todos. Eh, es, es, es un equipo más que, más que un grupo, diría yo. Pero tiene los, dos bajas importantes, como pueden ser Cernillo, que no sé si se ha recuperado, se lesionó la semana eh, pasada. Es una baja importante para ellos y, sobre todo, eh, Matos, eh, lateral izquierdo, el único zurdo natural que tienen en plantilla, eh, jugador muy centrador en ese equipo y, y asistente. Creo que son dos bajas in, importantes para ellos. Y para, Pero, eh, y para nosotros, ¿eh? porque este este pegaba buen, buenas, buenas, buenos, buenos guantazos. ¿eh? Sí, sí. Sí, no, buen, buen jugador, la verdad. Eh, bueno, eh, ya te he dicho, es un equipo que creo que se conoce bien las cualidades y defectos que tiene, no regala nada, eh, sabe cómo tienen que jugar. Eh, eh, la persona la hace tímidamente, intentan, pero si ven que no roban el balón en campo contrario, no, no es que vayan muchos jugadores, lo que hacen es replegar con bloque medio y si el rival tiene más el balón que ellos, al final eh, se acaban hundiendo y defienden con, con 4-4-2. En eh, fase ofensiva, con balón, eh, intentan jugar con 4-1, 3-2, eh, siendo que Mina tiene el pivote que ocupa un poquito una posición más adelantada y quedándose Miquel tienta eh, siempre, siempre por detrás de balón y por delante de la línea defensiva. Eh, cuando intenta salir de atrás, a lo mejor hacen dos, tres pases, pero al final acaban golpeando el largo, o sea que priorizan el juego, el juego directo, en este caso para buscar a Cerniño y, para, y para, para que pueda descargar. Eh, no sé quién va a jugar ahí, si no juega él, si está lesionado o si he, eh, lesionado pero creo que tienen eh, un jugador, eh, sobre todo que, que bueno puede ser determinante en, por banda derecha como, como es ese eh, es un jugador rapidito un jugador desequilibrante eh, que tiene uno contra uno eh, juega tierra natural eh, bueno, normalmente sus salidas por fuera para, para poder central pero, pero es un jugador in, interesante. los centrales eh, cuando pueden jugar juegan y cuando no no se complican eh, bueno, un jugador que o sea un, un equipo como te digo que conocedor de sus defectos y sus virtudes y eh, sobre todo eh, es un equipo que está en una dinámica muy positiva. Si ves los tres goles que consiguió la semana pasada con el Cartagena, el que no del partido, igual piensa que el Burgos hizo un gran partidazo y, y, y no fue así. El Cartagena tuvo momentos muy, muy buenos, creo que son dos equipos que están en alza. Y los goles del Burgos, eh, prácticamente dos goles fueron con disparos a portería, rechazando en, en los defensas y, y entrando dentro. Y el segundo fue un. Un, un pase atrás eh, no un perdón un centro eh, un rechace que se queda corto por parte de un central eh, viene eh, el, el delantero le, le pega a bote pronto y, y marcó gol no o sea son tres goles que eso indica eh, el momento que, que, que de esa dinámica positiva que cuando estás en, en, en dinámica negativa pues son goles que no entran pero bueno. es una dinámica que está están en dinámica, como te digo, en dinámica positiva y, y aunque parezca que no atacan o que no, eh, o que no te que llegan, eh, te pueden ganar el partido por precisamente porque esta categoría es así. Correcto. Marcel mm -hmm. el bachelor de aquel Burgos, Teu, el Duayen eh, Alejandro Bengoechea, Sebastián Herrera, Tendillo, sí. ojo Tendillo, eh. Tendillo, sí, Joseba Aguirre, que era también la de Tic Club, Oseba, o, Joseba, Joseba, sí. José Aguirre. Limperger, sí. Lito, Buerevach, Edu, Loren. El Real Sociedad, también el recordaré. Y después, al Davanteca que tú de ellas era Gabriel Gabriel Balint. Balint, sí, sí. sí. Exacte, exacte. Qué tiempo. También Fútbol. Y, football. y Borenbach, era, Borenbach era el doble de. No sé si te acuerdas también un holandés, Rubio, era, era el doble de Ronald Koeman O sea, Jugaba igual y, y tenía el mismo desplazamiento, la misma pegada, en, en faltas a balón parado. Un bon jugador, muy buen jugador. Con bigote, con bigote. Eh, yeah. Molve, eh, Sebas, ¿qué comp pueden hacerle mal a qué equipo teniendo en cuenta el que tan altras? Porque a mí al que me em preocupa es para que haya hecho un equipo con todos muy y a ver cómo así pueden hacer mal. Bueno, sobre todo si me permites eh, comentarte un poco, yo creo que eh, para mí eh, es horrible, sobre todo que el, un Andorra sin permerecer, eh, el, el, el Andorra que es un equipo que está en segunda. Pero que en cada salida de balón la semana pasada nos diera un repaso y que el equipo no consiguiese robar el balón, eh, para mí eso es muy muy humillante en una entidad como, como la de Español. Yo creo que eh, Ramis eh, lo respeto como entrenador, como respeto a todos, pero creo que la mentalidad yo creo que la tiene que cambiar un poco eh, y saber en el club en el que está. O sea, está en un español, es cierto que estamos en segunda división, pero dentro de la categoría es un equipo grande. Cuando es un equipo grande quiero decir que tiene que jugar como tal. Yo creo que tiene que arriesgar un poco más, tiene que presionar con mucha más intensidad, tiene que llevar eh, o, o tener el ritmo del juego eh, con el balón, eh, ser protagonista, no dejar que el, que el rival te domine. Al fin y al cabo, eh, eh, jugando así o mentalizándose al jugador, el jugador se cree importante, el jugador toca más veces el balón, eh, todos tocan el balón más de una vez y, y al final vas cogiendo confianza, eh, se sienten importantes. De la otra forma, eh, como él está jugando, al final eh, lo que haces es empequeñecer. Eh, un pequeñecerte eh, esa mentalidad como, como como jugador viendo que el contrario eh, te está dando un, un, un meneo y al final eh, pues te conviertes en equipo pequeño está claro está claro y eso es una cosa sebas que que pures eh? mm -hmm. aquí está convertirse en un equipo tit mentalmente después costa mol fel camí camino no porque al final doncs, si tú ya ja estás convertido y juegas como un equipo tit costa molt eh, cambiar y impulsarte, contar de impulsar sobre todo fuera de casa y también a casa. Está claro que a veces está claro que a veces eh, sí que decimos que, que, que somos equipo grande, que, pero bueno, en definitiva estamos en segunda división. Eh, eh, es así, pero dentro de la categoría creo que eh, es un recién entendido eh, la historia que tiene el español. Creo que al final un equipo grande es aquel que juega como el equipo más grande y corre como el equipo más pequeño. Y el español, ahora en este momento, sobre sus últimos partidos, no tiene ni una cosa ni la otra. O sea, ni juega como el equipo más grande ni corre como el equipo más pequeño. Eh, al final, yo lo he dicho muchas veces, llevo tres años ya con Tigre con, con prácticamente. Eh, eh, ya en mis tiempos, ya me acuerdo que Camacho nos decía que el español para hacer algo eh, tiene que ser un equipo con mucha intensidad. Eh, si no, si no es así, eh, un, una entidad como, como o un club o un equipo como, como la del español, si no juega con intensidad y agresividad, se convierte en un equipo muy mediocre eh, y un equipo muy justo. O sea, no puede faltar esa intensidad, esa agresividad, esas ganas de ganar, eh, de, de, de intentar ir a buscar al contrario, eh, que vean que, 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 que quieres, eh, no esperar y, y, y a ver qué pasa. A ver si el contrario falla para que tú puedas marcar, como fue la, la semana pasada contra Andorra. y, y bueno, Pero al final, eh, la mentalidad de la entrada. Yo siempre lo he dicho, Francesco, Un equipo es la imagen de la mentalidad de un entrador. Claro. Y, y yo creo que la mentalidad de Remis es, bueno, porque un entrador eh, de asegurar, eh, de no arriesgar. Eh, y tenemos que con los dos pivotes. Siempre saca uno más defensivo y uno que sea más jugón. No, no se atreve a sacar dos, dos pivotes jugones como pueden ser eh, eh, Aguado o. O, o con Paul ¿no? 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 No acaba de, de dar ese, esa confianza a esos dos jugadores que tienen mucho fútbol en sus pies y el fútbol del español mejora muchísimo con ellos dos. Está claro. ¿Puedo comentar alguna cosa, ¿Algo de vosotras? Eh, Sebas, ¿qué tal? Soy Ángel, ¿cómo estás? ¿Qué tal Ángel? Mira. Estaba mirando los últimos resultados de, de Burgos y veo que en los últimos cuatro partidos no ha encajado ni un solo gol. El último lo, lo, lo encajó contra, precisamente contra Racing de, del Ferrol. Y los dos últimos eh, desplazamientos han sido victorias de Burgos, 1-0-1 uh, en Aborrieta y, y 0-3, como decías ahora, eh, ante el Cartagena. La parte defensiva, tal vez, eh, o el portero, caro sigue estando en, sigue siendo ese, ese, ese jugador de referencia en el equipo burgalés. Yo, como he dicho, más, más que la línea defensiva destacar alguna línea o algún jugador, es, es el bloque, en sí. Eh, eh, por ejemplo, el partido de la semana pasada, Ángel, eh, sí que había alguna, alguna secuencia que, sobre todo en extremo y lateral, cuando, cuando conseguían cortar un balón, eh, se juntaban los dos en el, en, el, en el campo y se daban la palmada de. Eso, eso te indica la, la solidaridad. El, el, el... Siempre he dicho lo mismo, ¿no? Un equipo de fútbol eh, no es lo mismo ser un grupo que un equipo. Un grupo es aquel que cada uno de los jugadores busca su objetivo y un equipo de fútbol es aquel que el objetivo es el mismo para todos. Y eso al final es lo que tiene que hacer entender un entrador a un equipo de fútbol. O sea, ser un equipo de fútbol. Y el Burgos lo es. El Burgos eso lo tiene, es solidario, eh, corre. Eh, eh, no es que sea un equipo eh, que esté dotado técnicamente o que, o que veas que, que, que juegan o mueven el balón tipo Andorra. Para nada. Eh, es un equipo eh, que, es más, que es más práctico, eh, eh, prioriza el juego en largo. Pero eh, esa ayuda que tienen, eh, ese compromiso que tienen eh, tanto en ataque como, como, como en defensa, eh, hace que, bueno, pues que, que, que sea un equipo y que ahora estén en una buena dinámica como, como, como lo está. Es difícil hincarles el diente. Si no sales, si no sales agresivo o sales eh, intenso, es un equipo que a pesar de que veas que el español puede dominar y puede estar atacando... En, en una jugada te pueden salir, te pueden marcar, eh, eh, has hecho un trabajo enorme, has tenido ocasiones, pero no has conseguido marcar ninguna y ellos en una te pueden marcar porque están en dinámica positiva y esta categoría es de dinámicas. Ja està clar. Eh, si no teniu res més, anem a, que avui anem una mica justos de temps. Sí. Anem a... No, Ferran. No. Una pregunta pel Sebas. És... Bueno, però és que vaig estar. Ferran. Vale. Solo te salve. Oh, oh, otro día, Fernan, Otro tranquilo. día, Estás todos los días. Eh, Escúlpame una cosa. Me eh, para el resultado. Va, fíjame una porrita. Una pues pues eh, siendo y, y sé que el español es mucho mejor equipo que, que el Burgos, pero como he dicho, el Burgos está en una dinámica positiva. Uno a uno te voy a decir. Uno a uno, madre mía. Pues arde Troya, eh? ya te lo digo yo. Sebas, moltes gràcies i vull que t'equivoquis i que guanyem ni que sigui per, la, per la mínima. Tinga una abraçada. Ojalá, una abraçada. Gràcies. Molt bé. Adeu, eh, Ferran, ara t'he de dir tranquil·lo. Però ara, Deixa... ara ja no la necessito ara si no ja no vols, ja, vols el Sebas. no la vol. Però ara, si la, la pregunta era per ell. Bueno, pues pregúntatelo a ti mismo. Y... I... Ara hauria de fer teures als És que te tienes que hacer una pregunta. Com és possible que siguin les 2 i 21 i no s'ha parlat encara d'un mixoc? Això és el que t'has de preguntar. Però això això t'ho has de tu, no jo. No, jo sí que sé, que jo sé la resposta. <laughs> jo no goteo. Perquè estava ahí i ell no gotea. Ferran no gotea, però pot ser que tu goteïs. I llavors el que has de fer és eh, doncs mirar que tens perfectament impermeabilitzades totes les seves superfícies, ja ho saps. UbiShock Solucions antihumitat. ja saps que és una empresa molt professional, que és una empresa 100% perica i que a més tenen la millor tecnologia del mercat. Si tens que aïllar bé les teves superfícies, els teus terrats, les teves taules, les teves cobertes, truca a un Umixoc, a un telèfon que és el 644-764-478 644-764-478 umixoc.com la seva web. Ferran no gotea però tu igual sí. Vinga, hem acabat. Ferran, encara que no gotees, te dejo dir, de, dir alguna cosa abans que marxis. Espera. Ara, no? No. No, sí. Ara. Ara, que ja no tinc els seves. Bueno, no, mira, dos cosetes abans Vale, Ferran, anem acabant. Vale, va. eh, la no comunicació crea crispació. I crec que estem molt faltats, man... mancats, necessitats, necessitats mancats, mancats sí. d'informació, ja sabeu, per part d'aquí. I després, si continuem tots els equips de dalt amb aquests resultats, jo crec que el que pujarà serà l'Alcorcon. Ja, impossible. Hombre, sí, ja sí. diràs tu. Per ningú no el vol. Escolta'm una cosa. Dani Catalán eh, diu, Ferran, un de nos invitó a mi padre i a mi hijo a la llotja i a mi i todo perfecto. Muchas gracias. Et diu per tu, Ferran. Gràcies a Gentilesa de Ferran Vacacional i, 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 del propi Ferran Granell. I avui hi ha dues persones, dues eh, persones de 80 anys, una de 81 i l'altra de, de 83, que també van a la llotja, gentilesa de Ferran, que és el qui doncs, ha facilitat les seves dues entradetes perquè aquestes dues persones, que són dos germans, que fa molt de temps que no van uh, a, veure l'Espanyol uh, i avui doncs, era l'aniversari d'un d'ells i doncs el Ferran Ferran, ¿Qué ¿Qué el nuevo, era, Ferran, Ferran, nuevo ídolo de la afición no, es que no, indiscutible És no. el, el, el Papa no es, Noel Perico sí sí sí, sí, sí. sí, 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 Ara, siempre, tiene que, Totalmente. siempre que tiene que decir no, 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 para el gros, lo digo, para lo generoso que ets Ferran, sí. que ets estupendo vale, venga, porrita, rápida 4 a 1 4 a 1 3-0. 3-0, Ferran. 2-0. 2-0, ja ho firmo. Perfecte. Molt bé, nois, doncs moltíssimes gràcies per estar avui amb nosaltres. Encara no hem parlat de Fincas Boramar ni de gran Helena, però ho farem ara, després de la publicació. Fins ara. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del Mau, 15 anys d'experiència al teu servei. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Fernán, el mejor servicio para el mejor cliente. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida de Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape, tot per a la teva llar al millor preu. més perica de la Barceloneta. Finques Boramar, Normalment no surten aquesta part del programa, surten en la part principal, però els demano disculpes avui al Guillem i a la Montse, perquè és que vaig patat, vaig patat. Si tu necessites una casa, un pis, un apartament, el que vulguis, al Triangle d'Or, Gavà, Castelldefels, Viladecans, finques Boramar, la tranquil·litat d'estar en família, la tranquil·litat de que tens el Guillem i la Montse, que doncs, et porten de la maneta perquè tu puguis trobar la teva llar, la teva casa, el que tu necessitis. Eh, ja saps ja saps que Finques Boramar doncs, eh, té un telèfon, que ara te'l diré, però sobretot té una web on tu pots triar i remenar el que tu vulguis, Fincasboramar.com i el seu telèfon que és el 636 947 146 636 947 114, Finques Boramar. Anem al temps afegit, som -hi. Temps afegit amb el senyor Cobas? Ja tens calendari per 2024? Mm, no el tinc calendari. Vols dir físic? És que no... Físic. No, és no, de... no, no lo gasto, esto, yo. Doncs, per la gent que sí que ho faci, ja està disponible el calendari solidari de 2024 amb l'escola sí, Limbarda. Així que, Llinverda, doncs, sí. tot el que... El que Avui sí que... ja el podran comprar a l'estadi, em sembla. Sí, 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 sí és des d'avui, així que imagino que aprofitaran. Eh, sí. doncs eh, la gent que sí que, que gasti no? el, el calendari físic doncs ja, ja Aquests sap el, el nanos que ha que, que fan una tasca a l'escola Guimbar d'espectacular perquè són nanos amb paràlisi cerebral amb molts problemes i, i evidentment doncs, que l'Espanyol els doni visibilitat i que també faci això per recaptar diners és una cosa que cal doncs, agrair perquè, perquè la veritat és que és una, és una història i tots els que d'alguna manera tenen doncs, un fill amb aquests problemes agraeixen, estic segur, que l'Espanyol doncs, tingui la sensibilitat suficient per apropar-se i, per, i per visibilitzar, insisteixo, d'una banda, i després per recaptar fons, que és el més important, perquè ho necessiten. Ja ho sabeu, si veieu el calendari de la Guimbarda, compreu lo que feu un gran favor eh, amb totes aquestes famílies. Molt bé, què més? Una altra informació, podríem dir, és que els ferrocarrils avui sí que ampliaran el, el seu servei de trens en motiu de l'Espanyol Burgos, així que, bueno, eh, aquí, aquí tenim el tuit de, de l'Espanyol que ho informa. Avui sí que s'han portat bé, així que, bueno, doncs la gent que, que surti ho, ho podrà, podrà optar per aquesta opció. Molt sí, bé. tenint en compte que venen dies de compres massives a mmm, jo crec que és una opció bastant intel·ligent agafar transport públic, o si no, com diu el Via, sortir quatre hores abans. Per arribar segur, una per altra això... cosa per marxar. Home, jo mm, aniré en cotxe, perquè d'on vinc haig ja en cotxe, però, en fi, vosaltres feu el que vulgueu, però en qualsevol cas ja sabeu que, com a mi, en ferrocarrils de la Generalitat s'enrolla, no com a altres. Eh, anem a parlar de Granja Helena, Alta Cocina de barri perquè el dia 22 tenim un pic a pic aquí. I gent de Granja Helena no són els nostres proveïdors Dic que tenim un pica a però aquest no podeu venir, eh, vosaltres. O sigui, només és pa... No, perquè la Marta ja està fent... No, no, que no, que tinc el pic a entre els nostres col·laboradors entre els nostres, eh, doncs, la gent que, els nostres patrocinadors, farem aquí un, un aquelarre, que te flipes. De fet, el dia 22 aniran entrant i sortint. És un dia que, que farem un programa molt especial perquè serà un programa improvisat 100%. Que, per cert, vull, vull inventar-me un villancico perquè... On de vas, Barrantes? Barrantes, on vas? Que li ha passat algo a les mans, no ho sé. Què t'ha passat? No sé, ens ensenyava les mans. Paràlisis... Eh... Però no, no, no sé, el... potser tenia el... un boli i li ha explotat. Alguna cosa li ha passat. No sé, anava així, va, no s'arriba... Bueno, com a mínim no t'ha deixat punxats uns callos. No, no m'ha deixat punxats uns callos, però el tío se va i ara Me deja esto aquí y yo que hago el programa solo, yo. Ah, Carisur sangral dalnas Carisur Nas a barrantes. Es como el fullyer tortuga. Me desacro, vía, me desacro. Vale, vale. Madre <laughs> mía, tío. No tires sangre encima de las cosas, es que vale mucho dinero. No lo, lo manches todo, eh. No, no, por algo menos. A ti que te pase lo que te dé la gana, pero no le manches <laughs> no, no, no. nada. Pero ¿qué has hecho, tío? Es que estabas urgándote a ver qué encontrabas. Petróleo, no, no No, no. <laughs> es que estoy... Estoy resfriado. Ya, ya lo he dicho antes. <laughs> No, no haremos nada bueno con este chaval, ya te lo digo. Se lo diga tu padre siempre... No, que ah. me he sobao muy fuerte. Eh, madre mía, qué fuerte. Me he muy fuerte y de repente ahí ha salido el chorro. Me gustaría hacerte una foto ahora con eso que llevas colgando de la nariz, que realmente destruiría tu imagen para siempre. Granja Helena, vuelve. Granja Helena, alta cocina de barrio, ja ho sabeu, cada dia ho dic, però és es que és cert, un lloc meravellós, un tresor a Barcelona, molt, molt, molt ben cuestionat, molt ben guardat per la gent de la Granja Helena. Molt bé, eh ja ho tenim tot. Anem a donar les gràcies, no? Sí, ja no gràcies. gràcies. als nostres subs. Avui no hi ha molts, penso, no? No, bueno, ha passat dos cops el tren del hype. Bueno, vale, pues mira. Venga, dale. Nemes 6 barra baixa. Nemes 6! Ah! També tenim a... Ta, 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 a Silena. A Silena! Ah! 23 mesos, de eh, Porta amb nosaltres. Ai, sí. sí. Peri per Sandoman. vamos. Ah! Exergis. Exergis. Vinga. Ah! Sí. Ex-Sergis, que és que abans es diu deia avui... Sergis i ara és ex. No, ens diu, avui fa set mesos que estic amb vosaltres, sóc la Sònia de Reus Obre, i Sònia. necessito una entrada per avui, feu màgia, ens diu. <laughs> bueno, ja ho veurem, Sònia, ja ho veurem. Intentarem fer-ho, vinga, intentarem. <laughs> Què més? Home, jo te ho ballesté, Soler. Home, no jo te ja, ballesté, grande, grande. Aquest sí que vinc del pica-pica, eh? Convidat d'honor. Vinga, som-hi. Ah! Bien. Eh, Gisir 94 Com? ¿Cómo he's, es? Gisir, Heiser. Heiser, Heiser. No, Heiser, no. Es ac-i-s-a-y-r. ac a a i s a ha Sí, Hasir. No, sí. Bueno, él. Él, es igual, o ella. barra barrabasha sis. Sí, o me llamo Martín Chico, como siempre, Grande. ha regalado una suscripción para Sergio Gallardo. Sí, me gusta, ¿Eh? muy bien. Martín Chico, eres muy bueno. ¿Qué ves? Birras Lovers. Birras Lovers. <laughs> Sleeping també. Creativity. Sleeping Creativity, ojo, son, son genios. <laughs> I ja està. I ja està, perfecte. Veus, estat prou bé. Molt bé. Avui estic trist perquè he vist que Lucky Luke ja no era sub. Com que no? No, l'he vist a Lucky Luke que no era sub i l'he vist passar dient que avui no aniria i que estava enfadat i no, no s'ha tret el sub. Ostres, no feu com ell. No hagas com Lucky Luke. Sé sub. Eh? Seria... <laughs> este és es el l'eslògan. Ell mai ni ho faria. I aclarim una cosa, no, no hi ha calendari de la grada aquest no, any. Fes est, no, no, no que Molta gent ho no, està demanant. No, hi algun altre mitjà de comunicació que, que segur que us ofereix algun. Eh, donem les gràcies. Estrella d'Am, la cervesa del Mediterrani. Els més grans del món. Estrella Damm, som-hi. Estrella Damm patrocina el moment estrella del dia. Moment estrella del dia. Per qui va? En primer lloc, pel Ricardo Herrero Alcón, el soci número 1 que ens ha deixat. Sí. Doncs, li dedicàvem al programa i des d'aquí doncs, el nostre reconeixement per tants anys de, de militància i hauríem de brindar ja per veure si avui aconseguim la última victòria del 2023, no? que puguem posar un punt i final bo aquest any a nivell esportiu. Estaria bé, estaria bé. Acabem el 2023 en uso horribilis, en la història perica, almenys amb una victòria i que això signifiqui que començarem el 2024 doncs, amb èxits. Això és el que ens agradaria, i a tu també. Avui, com sempre, ja recordeu que juguem 9 i mitja, així que a les 9 comença la nostra transmissió. A les 9. I aneu-vos apuntant al debat eh, aquest, home, que avui tenim pleno, i de moment s'han venut ja més de 50 entrades. S'han venut, no, que són gratis. És a dir... S'han expedit, ja. S'han, exacte, expedit, o s'han lliurat, d'acord? O sigui, atentitos, i aneu a la web de l'Eixample Teatre, que ja tenim... Doncs, totes les entrades. Vinga, demà, aïdo, no, aquesta nit tornem i demà també, i demà també, Déu. Bona tarda.